Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda en nom de la Societat Catalana de Terminologia i de la seva Junta a totes i tots qui heu tingut interès a inscriure-us en aquesta 14a jornada de l'ESCATERM i acompanyar-nos aquí avui a sentir el que tenen a dir-nos les persones especialistes que ens parlaran a continuació sobre la terminologia de la gramàtica. Abans de sentir-les, permeteu-me un recordatori sobre les activitats de l'ESCATERM, estatutàriament centrades de manera primordial a afavorir la difusió de la terminologia en llengua catalana en els àmbits científics i tècnics, constituir una plataforma per a la promoció del reconeixement i la professionalització en l'àmbit de la terminologia i promoure la provisió i l'intercanvi d'informació sobre les activitats terminològiques entre usuaris i professionals de la terminologia. Em quedo amb la primera finalitat, la d'afavorir la difusió de la terminologia en llengua catalana en els àmbits científics i tècnics, entenent com a científics i tècnics els àmbits de les diverses especialitats objecte d'estudi per part de les diferents seccions i afiliats de l'Institut d'Estudis Catalans, i constato que és el que ens proposem de fer tot seguit amb aquestes reflexions sobre la terminologia de la gramàtica. M'acompanyen a la mesa la Mila Segarra, que en la seva condició de vicepresidenta de la secció filològica ha tingut la gentilesa de venir a fer-nos la inauguració de l'acte i mostrar-nos el suport de la secció filològica, i la Judit Feliu, la nostra vicepresidenta, que presentarà les ponents i moderarà l'acte. Li pertocava de manera, diguem, natural, és ella que hem d'agrair la idea del tema de la jornada, que lògicament la Junta de seguida va fer seu de molt bon grat, i que per l'assistència i concurrència d'avui veiem que ha tingut aquesta tan bona recepció. Acabo. Els agraeixo a les dues la participació, així com a les ponents que succeiran a continuació en l'ús de la paraula. El nostre agraïment el vull fer extensiu a l'Institut d'Estudis Catalans, a la casa que ens acull, i també a la secció filològica, a totes dues entitats pel suport material, tant material com logístic, a les companyes de la Junta per llur suport organitzatiu imprescindible, i a tots i totes qui ens acompanyeu per qui tractem de dur a bon port aquesta 14a jornada. Dono la paraula a continuació a la vicepresidenta de la secció filològica. Benvinguts a aquesta casa. Em congratulo de l'assistència. M'acaben de dir que sempre hi havia en les altres jornades de l'ESCATERM hi havia poqueta gent, i per tant doncs penso que l'interès és per el tema, per la gramàtica, per l'interès que ha suscitat a la societat catalana. Aquesta jornada de l'ESCATERM l'ha volguda dedicar, s'hi ha volgut afegir el conjunt d'actes que des d'abans de l'aparició de la gramàtica, des del 2006, des del juny del 2006, s'han anat fent arreu dels països de llengua catalana per difondre i fer conèixer la gramàtica, la nova gramàtica normativa. I ho fa, evidentment, amb un acte que li és propi, l'estudi del lèxic usat per vehicular aquest coneixement gramatical. Per això ha plegat especialistes en terminologia, gramàtica, didàctica de la llengua, per a debatre la nova terminologia gramatical. Crec que és un tema oportú perquè s'ha criticat de la gramàtica no sols el contingut de la GIEC, sinó el lèxic utilitzat. S'ha dit que era massa complex pel gran públic, sobretot pels escolars i fins i tot pels ensenyants. Calia canviar el lèxic de la gramàtica, no funcionàvem amb el lèxic Fabrià. Bé, evidentment, el primer a revolucionar el lèxic de la gramàtica va ser el mateix Fabra. En aquella època també es deia el mateix. Calia, si ja teníem grupo consonàntic, per què calia dir nexe consonàntic? Per què calia dir formes silàbiques i formes asilàbiques en els pronoms? Evidentment, Fabra ja va ser una revolució en aquest camp, però han passat 100 anys i evidentment totes les disciplines en aquests 100 anys han anat canviant el seu llenguatge, el seu lèxic. La gramàtica no ha estat l'excepció, evidentment l'ha anat canviant.
No l'ha canviat la gramàtica normativa, l'ha anat canviant la investigació gramatical, l'ensenyament de la llengua. Ara potser es fa evident perquè es troba tot junt aquest lèxic en aquesta gramàtica, però durant, des dels anys 70, aquest lèxic ens hem anat habituant i per tant, no habituant els nens, però els nens no coneixen aquest ni el que utilitzava Fabra, és evident. Se'ls ha d'anar introduint si ho creiem convenient. Els termes de... Alguns termes són molt habituals, arguments, dixi, noms de verbals, connectors, etc. Altres no tan coneguts com subjecte esquerit, article individualitzador, etc. A continuació, jo no parlaré d'aquestes qüestions, perquè a continuació hi ha 5 especialistes en diferents camps, 5 dones, de la qual cosa em congratulo, no sé si ha estat cosa de la Judit Feliu o que ha coincidit, però trobo que és estrany de trobar precisament en un acte, en una jornada, que tots els ponents són dones. Normalment són tots homes o, si un cas, n'hi ha alguna dona. Per tant, el fet que hi hagi dones i de primera fila com l'Aina Labèrnia, la Mercè Lorente, l'Anna Camps, la Maria Josep Cuenca i la Judit Feliu és un motiu més, juntament amb l'estudi de l'èxit de la gramàtica, important en aquest moment. Parlarà ara la Judit. Perdó. Bé, doncs, jo més aviat... El meu paper aquí, bon dia, perdó, el meu paper aquí és merament, a la primera part, ordenar la seqüència de comunicacions, presentar les ponents i després sí que potser la meva participació és més forta en el debat. Estic realment molt contenta de la vostra presència, us volia agrair que hàgiu vingut. La majoria de vosaltres us conec de fa força temps i... agraeixo molt les paraules de la Mila. No voldria allargar-me més perquè sóc una persona força ordenada i tinc moltes ganes de complir amb l'horari. Per tant, és cert que fins ara totes les... Jo sóc sòcia fundadora de l'Escaterm i totes les jornades que hem fet fins ara, els temes eren molt interessants, però mai havíem tingut una presència tan forta de participants. No sé si és la combinació entre la novetat de la gramàtica, les persones convidades a parlar, o no sé què ha passat, però hem fet el ple i per tant espero que el que es digui avui aquí doncs, us porti a reflexionar i a participar molt i molt a l'hora que tenim dedicada en el debat. I estic segura que això serà així i per tant doncs, ara el president dirà les paraules finals i començarem. Doncs... Res més a dir, comencem. Queda inaugurat, no? Tots teniu el programa davant, farem 3 comunicacions seguides, la de la doctora Aina Labèrnia, la de la doctora Mercè Lorente i la de la doctora Anna Camps. Són unes comunicacions de 20 minuts, després farem una pausa cafè, i després farem la conferència plenària gran, que és d'una hora, d'acord? Començo doncs presentant l'Aina Labèrnia, que és doctora en Comunicació Lingüística i Mediació Multilingüe per la Universitat Pompeu Fabra l'any 2015. Ella també és traductora i actualment és professora de la Facultat d'Educació Social i Treball Social a la Universitat Ramon Llull. A més, ha treballat a la Universitat Abat Oliva i s'ha interessat en la neologia. Ens parlarà de la... Bé, no entro en detall perquè si no ocuparia dels 20 minuts, no ocuparia potser un 25%. Ens parlarà de la nova gramàtica, nova terminologia i el que farà sobretot és comparar la terminologia fabriana i la terminologia de la gramàtica de la llengua catalana. I mirarà sobretot com es presenta la prescripció en una gramàtica i en l'altra. I t'agraeixo moltíssim que hagis volgut venir a acompanyar-nos avui. Moltes gràcies. En primer lloc, vull agrair als organitzadors d'aquesta jornada de l'Escatern que m'hagin convidat a participar-hi i que hagin pensat en mi justament per aquest encàrrec. Confesso que he gaudit molt treballant-hi.
Tal com indica el títol, Nova gramàtica, nova terminologia, l'objectiu d'aquesta ponència és poder respondre aquesta pregunta i analitzar la vigència que té la terminologia de la gramàtica catalana de Fabra del 1918 amb les modificacions de la segona edició del 1933, la qual durant gairebé 100 anys ha estat la gramàtica normativa oficial, a la nova gramàtica de la llengua catalana de l'IEC, que d'ara endavant doncs, anomenaré GIEC. Aquesta tasca no és pas tan fàcil com podria semblar a primera vista. Quan em van fer l'encàrrec d'aquesta ponència, no em podia treure del cap la imatge de totes dues gramàtiques, l'una al costat de l'altra, i com de diferents són. Per això vaig decidir estructurar aquesta ponència a partir de les diferències entre totes dues obres i analitzar si aquestes divergències tenien cap repercussió en la terminologia que s'hi fa servir. La primera diferència que salta a la vista és, evidentment, l'extensió. La gramàtica de Fabra té 135 pàgines i la GIEC 1439. Aquestes divergències respecte de l'extensió es poden deure a diversos motius, com ara que la gramàtica de Fabra no tractava diversos aspectes. I en la introducció la GIEC especifica que són sobretot sintàctics. Així, els termes que empra la GIEC per construir la nova sintaxi normativa en paraules de Noguer actualitzen les denominacions de les gramàtiques tradicionals o hi alternen. L'autora, de fet, sintetitza les equivalències dels termes més freqüents i en destaca diversos, com per exemple construcció inacusativa, especificador o sintagma nominal esquerit. Però se'n podria consignar una llista molt àmplia que abastés no només la sintaxi, sinó altres branques. En aquest sentit, en aquest treball, s'ha descartat fer-ne una llista exhaustiva, atès que només les diferències d'extensió entre totes dues gramàtiques ja farien que calgués fer un recull extremament llarg de termes de la GIEC que no apareixen en l'obra de Fabra. Per això doncs, només s'apunten uns quants termes de totes dues obres. La gramàtica menys extensa, la de Fabra, grans trets, doncs, empra termes tradicionals com acusatiu, datiu, subjecte, complement directe, atribut, oració de relatiu, també homòfon o ésser animat, per esmentar-ne alguns. La GIEC, en canvi, conté termes que no apareixen en la gramàtica de Fabra, com poden ser polaritat negativa, que notem que Fabra parlava de proposicions negatives, connector parentètic, oració causativa, construcció clivellada, temps díctic, dixi, rema, pròtesi, etc. Es tracta, doncs, de termes que en la majoria dels casos actualitzen denominacions de la gramàtica tradicional i són fruit dels avenços dels darrers temps. La segona diferència clarament palesa entre totes dues gramàtiques que s'acaba d'apuntar és la distància temporal. La primera edició de la gramàtica de Fabra és del 1918, mentre que la de l'IEC és del 2016. Evidentment, el coneixement global respecte de la manera de concebre la gramàtica ha evolucionat durant aquests gairebé 100 anys que separen totes dues obres, cosa que també queda reflectida amb els termes que s'acaben d'esmentar, que, com s'ha dit, també són fruit dels avenços lingüístics que s'han anat produint en aquest període. De fet, en el mateix apartat sobre terminologia lingüística de la GIEC s'hi exposa molt clarament la mena de terminologia que s'hi pot trobar. Es diu que hi ha termes que poden resultar familiars, atès que pertanyen al lèxic general, com atribut, interjecció o síl·laba, o formen part del lèxic escolar bàsic i tenen una tradició consolidada, com complement directe o verb transitiu. Però també hi trobem termes que poden resultar menys familiars perquè tenen un caràcter més especialitzat o, tot i estar consolidats avui dia, són d'introducció més recent, com al·lomorf, anàfora, rema o verb inacusatiu. A banda dels termes d'àmbit més gramatical, el text també conté termes més transparents per al lector referits a la variació lingüística que permeten catalogar els fets gramaticals tractats en l'obra d'acord amb la seva adscripció geogràfica o de registre i que expliciten l'avaluació normativa quan correspon. Altres diferències intrínseques entre totes dues gramàtiques que no necessàriament han tingut repercussió en la terminologia emprada però que tanmateix convé d'esmentar són el fet que la gramàtica de Fabra és d'un sol autor, va experimentar modificacions fins al 1933, probablement pel seguiment de l'aplicació que feien els escriptors de les normes, contenia poca sintaxi i feia poca referència a les varietats dialectals. Es tracta d'una gramàtica que es va fer fruit del coneixement de la llengua del moment. És una gramàtica prescriptiva, és a dir, descriu la norma en termes de què és correcte o incorrecte. De fet, en bona part, presentava com a propostes normatives els usos que havia descrit com a normals en la seva gramàtica de 1912. L'estàndard o llengua literària, segons Fabra, era la llengua dels escriptors, per tant, aquesta gramàtica es basava en la llengua culta.
En canvi, la GIEC és una obra institucional i col·lectiva, fruit de la participació, elaborada per la Comissió de Gramàtica, de la Secció Filològica, però que també ha comptat amb la participació externa d'experts. Parteix de l'obra de Fabra, però l'amplia a partir de la gramàtica del català contemporani i de moltes altres obres. Per tant, els termes actualitzats amb què la GIEC vesteix la nova sintaxi normativa que s'han apuntat en relació amb Noguer, o els termes d'introducció més recent que s'empren en la GIEC, com el MURF, són doncs d'autors d'aquests avenços i hereus dels estudis sobre gramàtica que s'han anat fent al llarg d'aquests anys. Una altra de les diferències principals entre totes dues gramàtiques és la manera de presentar la norma. La GIEC és una gramàtica, cito textualment, que presenta la norma a mesura que descabdella la descripció detallada de les formes i construccions lingüístiques. En aquest sentit, convé recordar que la gramàtica de Fabra pretenia respondre a les necessitats eminentment pràctiques dels parlants de la nostra llengua i, per tant, és una gramàtica que distingeix entre usos normatius o correctes i no normatius o incorrectes, és a dir, entre prescripció i proscripció. La GIEC, en canvi, planteja la norma d'una manera innovadora, deixa enrere la dicotomia entre correcte i incorrecte i opta per fer la distinció entre adequat i inadequat, segons el caràcter i la situació de la comunicació. Centra la codificació en la varietat comuna o estàndard de la llengua, es fixa sobretot en els usos dels registres formals, però també dona compte dels trets propis dels registres informals i col·loquials, fins i tot dels específics d'alguns parlars, indicant si es consideren adequats o no en la llengua general. Té en compte tres eixos de variació: la variació geogràfica, la variació funcional o de registre i de vegades la variació de caràcter temporal. Aquest canvi de la GIEC en la manera de codificar la norma amb més flexibilitat i matisos té repercussió en la terminologia emprada en el discurs normatiu, és a dir, en la terminologia que es fa servir per indicar la validesa normativa dels fets lingüístics que es presenten en cada gramàtica. En aquesta línia, Costa defensa que la il·locutivitat del missatge normatiu de la gramàtica de Fabra no és sempre clara, atès que no sempre és explícita. Per exemplificar-ho, identifica els recursos retòrics de la gramàtica catalana de Fabra i arriba a la conclusió que aquests recursos, juntament amb l'ús de fórmules com ara aconsellable, preferible, admissible o tolerable, fan que el consultant de l'obra no sàpiga si interpretar aquestes formulacions com a descripcions, constatacions, consells, orientacions, o al contrari, si rere la prudència o la cortesia de l'enunciat hi ha una il·locutivitat clarament instructiva. Al final de l'escrit que resulta d'aquesta ponència es presenta un buidatge exhaustiu en forma de taules que recull termes i formulacions per il·lustrar la gran varietat de tríers lèxiques per les quals opta Fabra en la gramàtica del 1918 per indicar la validesa dels fets lingüístics. Aquestes taules, per raons merament pràctiques, s'han classificat en 9 grups. Els vaig dient i ja està. I per aquí? No, al final no hi hauria... Sí, ja faig fletxa. Bé, aquests nou grups són correcte, incorrecte, inacceptable, el segon és preferible, el tercer és recomanable, el quart és admissible, inadmissible o tolerable, el cinquè és habitual, corrent, freqüent o rar, el sisè té a veure amb la temporalitat, avui bastant usat, avui antiquada, arcaic, etc. El setè és cal evitar, el vuitè és d'aconsellar i altres recomanacions, i el novè és altres recursos com ara impersonalitzacions, construccions pronominals de subjecte indefinit, hom, etc., perífrasis com haver de, o també podem és infinitiu, el verb caldre i no s'escriurà tal, sinó... En els apartats 2 i 3 de l'escrit derivat d'aquesta ponència s'analitzen aquests termes i formulacions de Fabra i la GIEC, respectivament, tot i que per raons de temps no tractaré els de Fabra. Bé, perdoneu. Perfecte. Sí, l'anterior, sisplau. Gràcies. Molt bé. En els apartats 2 i 3 de l'escrit derivat d'aquesta ponència s'analitzen aquests termes i formulacions de Fabra i la GIEC, respectivament, tot i que per raons de temps no tractaré els de Fabra.
Concretament, em centraré en el trasllat a la GIEP dels termes i formulacions recollits en Fabra per determinar si hi ha hagut canvis pel que fa a la terminologia emprada per indicar la validesa normativa dels fets lingüístics. Passem a la següent, sisplau. En relació amb el primer grup, correcte, incorrecte, inacceptable, la GIEC no trasllada cap dels termes i formulacions que s'han identificat en la gramàtica de Fabra. Correcte, incorrecte, inacceptable, error, defecte, rebuig, menys bo, recte ús i a tort. D'altra banda, tampoc no s'ha detectat que la GIEC empri en el cos de l'obra, és a dir, fora de la introducció, validesa normativa, tot i que sí que s'ha consignat l'ús de vàlid en una dotzena de casos. Paral·lelament, també s'han identificat un seguit de termes i formulacions per indicar la validesa dels fets lingüístics, ja sigui de manera indirecta o directa, que poden tenir o bé un caràcter descriptiu o bé un valor proper a gramatical o equivalents. Entre aquests termes i formulacions hi ha adequat, inadequat, inadequadament, acceptable, acceptar, rebutjar, ben format, gramatical, agramatical, propi, natural, estrany, estranyesa, forçat, normal o restringit. Formes que, amb excepció de rebutjar, no s'han recollit en la gramàtica de Fabra. En els casos de vàlid, acceptable, no acceptable, acceptar, rebutjar, ben format, gramatical i agramatical, la GIEC empra termes que indiquen clarament la validesa dels fets lingüístics. Així mateix, les formes propi, natural, normal, estrany, estranyesa, forçat o restringit, sovint indirectament, serveixen per codificar la normativa i saber si alguns fets són acceptats o rebutjats en determinades situacions comunicatives. Els termes i formulacions de tot aquest apartat en conjunt, adequat, acceptable o natural, ajuden a concretar doncs, en quin sentit, en quin àmbit i en quin parlar són vàlids els fets lingüístics que es presenten. Són un reflex doncs, del fet que la norma es presenta a partir de l'escripció i que té en consideració la variació. Gràcies. Quan a la segona categoria preferible, la GIEC manté totes les formulacions que s'han identificat en la gramàtica de Fabra. Preferible, preferir, tot i que amb un ús testimonial, preferència, se n'han detectat tres ocurrències en què apareix precedit de donar, preferentment, millor, només se n'ha identificat un sol cas i finalment, en lloc de substitució avantatjosa, avantatjós o avantatjosa, la GIEC opta per avantatjosament i també per presentar o tenir l'avantatge. En general, les formulacions... No, si podem tirar enrere, sisplau. Gràcies. En general, les... Enrere? La 4, sisplau. En general, les formulacions i els termes que s'inclouen en aquesta categoria es mantenen, encara que alguns només ho fan testimonialment. Així tot, d'aquests exemples se'n pot desprendre que, si bé en la gramàtica de Fabra s'ha vist que l'ús de preferible o formulacions similars en certs casos pot confondre el lector, atès que l'opció que no és preferible pot no quedar clar si igualment és vàlida, en la GIEC la majoria de vegades s'especifica explícitament en quins casos és preferible la forma en qüestió i queda clar aleshores si l'altra és vàlida o no ho és, per exemple, en més infinitiu versus al més infinitiu en registres formals. Així mateix, el text de la introducció de la GIEC ja deixa clar que, cito textualment, entre les solucions generals considerades vàlides, hi ha casos en què el text pot explicitar la preferència d'una sobre les altres i que totes les variants es consideren adequades amb caràcter general si no es proporciona cap mena d'especificació sobre el seu ús o només en l'àmbit d'un parlar o un registre determinat, si així s'indica. Passem a la següent. En relació amb el tercer grup recomanable, la GIEC també opta per aquest terme, tot i que l'ús que en fa és testimonial. Com en el cas anterior, encara que en la gramàtica de Fabra l'ús de recomanable no contribueix especialment a una claredat de la prescripció, en els exemples de la GIEC que s'han detectat queda clar en quins contextos són preferibles les pronúncies o formes designades com a recomanables. Pel que fa a l'ús d'admissible, inadmissible, admetre, permissible, permès, tolerable o possible, formes que s'han identificat en la gramàtica de Fabra, cal destacar que la GIEC no trasllada admissible, inadmissible, tolerable ni permès. Sí que hi trobem, però, admetre, permetre, normalment apareixen amb caràcter descriptiu, permissible, registra puntualment amb valor de gramatical, i possible, formes transparents que generalment tenen més a veure amb la descripció que amb la prescripció. Aquestes construccions en general deixen clara la prescripció, però s'ha detectat un cas en què la combinació de tendeixen a admetre i l'especificació posterior, tot i ser força estesa, no és d'ús general, podria no contribuir a la claredat de la prescripció. D'altra banda, la GIEC també recorre a l'ús d'altres formulacions per expressar que s'admeten o que són possibles dues opcions, com ara es poden utilitzar indistintament,
construcció que expressa clarament la prescripció. En relació amb la cinquena categoria, habitual, corrent, freqüent o rar, que fa referència a la freqüència o al costum, cal dir que tant Fabra com la GIEC opten per l'ús d'habitual, corrent, freqüent, sovint o rar. En Fabra s'han detectat algunes ocurrències en què la prescripció és poc clara, altres en què es fa una descripció del fenomen amb un matís posterior que orienta sobre la prescripció i altres en què es fa una mera descripció per designar una prescripció. Mentre que, en canvi, en els exemples que s'han recollit en la GIEC, la validesa dels fets lingüístics s'indica clarament mitjançant matisos que especifiquen els contextos en què es poden emprar les formes corresponents. D'altra banda, la GIEC també opta per amb relativa freqüència o usual. Per exemple, en també és bastant usual la locució si bé més pròpia dels registres formals. En el sisè grup, en el qual en Fabra s'han identificat les formulacions avui bastant usat, apenas s'usen, caigut en desuetud, arcaic o antiquat, trobem que la GIEC no empra apenas s'usen, antiquat, i fa un ús testimonial de caigut o caure en desuetud. Mitjançant aquests termes i formulacions, i alguns de nous, com té una relativa vigència, modernament, s'usa amplement avui, tradicional o arcaïtzant, entre altres, la GIEC descriu si avui dia continuen vigents els fets lingüístics que s'hi presenten i d'aquesta manera, sovint indirectament, indica si, que són vàlids i si convé especificar en quins contextos formals, etc. Pel que fa a cal evitar, evita generalment o convé evitar formulacions detectades en la gramàtica de Fabra, en la GIEC no s'hi trasllada convé d'evitar i només es fa un ús testimonial de cal evitar, atès que generalment en fer servir el verb evitar, la GIEC es decanta per l'opció s'evita i en algun cas se sol evitar. Val a dir que un cop més la GIEC opta per la descripció neutra amb s'evita, mentre que l'ús de se sol evitar mitiga el caràcter prescriptiu, cosa que en algun cas com el que es recull podria arribar a confondre el lector. D'altra banda, Fabra, amb l'ús predominant del verb teòntic caldre, en cal evitar, reforça l'obligatorietat de l'acció. En tots els casos, però, com en Fabra, les formulacions cal evitar o s'evita fan referència a opcions no acceptades en determinats contextos. Per bé que en Fabra s'hi han detectat les formulacions és d'aconsellar que l'usar amb molta o amb gran circumspecció convé més infinitiu, caldria potser intentar, en la GIEC només s'hi ha identificat un sol cas en què apareix l'adjectiu aconsellable. En canvi, les recomanacions que Fabra expressa en formulacions com ara convé usar o convé no confondre, en la GIEC hi solen aparèixer amb l'ús del verb caldre, que reforça la necessitat o l'obligatorietat de l'acció, i amb menys freqüència amb la perífrasi d'obligació haver de, entre altres. Val a dir, a més, que l'ús d'aquestes formulacions té el mateix objectiu que la gramàtica de Fabra, advertir el lector de possibles formulacions no vàlides. En la darrera categoria es pot observar que en la GIEC hi apareixen, com en la gramàtica de Fabra, diverses formes d'impersonalització. Construccions pronominals de subjecte indefinit o no específic, tals com s'usa, hom, encara que no és gaire freqüent, perífrasis verbals i verbs modals, haver de o podem és infinitiu, el verb caldre o la primera persona del plural podem emprar, entre altres. En referència a les construccions de caldre més infinitiu i haver de més infinitiu, només s'ha identificat un sol cas de cal usar i un cas de s'ha d'usar. Pel que fa al futur d'obligació, no se'n pot descartar l'ús, però en tot cas és molt ocasional. A grans trets, la validesa o no dels fets lingüístics queda clara en els casos en què la GIEC recorre a aquestes formulacions. Com es pot observar en l'exemple de Fabra, no s'escriurà mai on, acabat amb T, sinó on, i en el darrer exemple de la diapositiva que es veu en pantalla, direm i escriurem dinar en aquest restaurant perquè li donen conversa i no perquè li donen conversa, la gramàtica de Fabra optava per expressar primer el que no s'havia de fer, mentre que la GIEC parteix de què es fa, la descripció del fet lingüístic vàlid i en tot cas indica posteriorment el que no s'ha de fer. Efectes pràctics, però la intenció és la mateixa. Prescriure el fet vàlid i, si convé, evitar que el lector incorri en un fet no vàlid. A tall de conclusió, en aquest treball s'ha pogut observar que la terminologia de Fabra i la GIEC, en termes generals, varia molt. La de la GIEC és més extensa i actual, sobretot a causa dels avenços que hi ha hagut en lingüística els darrers temps i de les diferències quant a l'extensió i la manera de presentar la norma de totes dues obres. En aquest darrer punt, cal destacar la voluntat de la GIEC de sistematitzar la variació territorial i funcional.
Registre formal o informal, llengua escrita o llengua oral, llengua general o varietats geogràfiques específiques, atès que d'aquesta manera s'especifiquen els contextos en què els fets lingüístics són vàlids o no ho són. Pel que fa al trasllat de termes i formulacions per codificar la normativa, a grans trets s'ha vist que la GIEC no trasllada correcte o incorrecte, però en canvi afegeix els termes adequat o acceptable, de manera que el canvi de la GIEC pel que fa a presentar la prescripció a partir de la descripció i de recollir la variació queda reflectit en l'ús de la terminologia. Per un altre costat, la GIEC sí que trasllada a altres termes i formulacions, com ara preferible o recomanable, tot i que de tots dos en fa un ús testimonial, però deixa enrere termes com ara admissible, inadmissible i tolerable, i opta per possible o el verb admetre, més descriptius que prescriptius. A més, també es deriva de termes i formulacions emprats en Fabra pel que fa a la freqüència o el costum, habitual, freqüent, la vigència, arcaic, etc. I en aquesta mateixa línia també utilitza com Fabra la formulació cal evitar, tot i que té una presència testimonial, és d'aconsellar i altres recomanacions, i impersonalitzacions i perífrasis d'obligació com s'usa o s'ha d'usar. Així mateix, si bé Fabra es caracteritza per un discurs més modalitzat i en alguns casos valoratiu, menys bo, cal evitar, en absolut, malauradament, etc., la GIEC tendeix més a buscar l'objectivitat a través d'un discurs descriptiu més assertiu i neutre. És agramatical, no són adequades, s'usa. Així doncs, en la GIEC, tret de comptades excepcions en què la validesa dels fets lingüístics podria no quedar prou clara a primera vista, tant els termes i formulacions per codificar la normativa com les especificacions relatives a situacions comunicatives concretes que orienten sobre la prescripció, contribueixen a aclarir la validesa dels fets lingüístics i a fer que el lector tingui més eines per interpretar el missatge. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies per aquesta intensa comunicació. Ho deixarem tot pel final, com he dit al començament, i després en parlem, perquè jo crec que dona molt de sí el que ens has explicat. Si pots venir, Mercè. Presento la doctora Mercè Lorente, tot i que suposo que gairebé tothom la deu conèixer. La doctora Mercè Lorente és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, és professora titular de Terminologia i Lingüística a la UPF, és la investigadora principal del grup de recerca IULATERM i des de l'any 2014 va ser directora de l'Institut Universitari de Lingüística Aplicada de 2006 a 2013 i ara actualment ho torna a ser. És membre numerària de l'IEC des de l'any 2016 i és la delegada de l'IEC a la Societat Catalana de Terminologia, representant de la secció filològica a la Comissió de Terminologia Científica i Tècnica de l'Institut d'Estudis Catalans i és l'editora de la revista Terminàlia de l'ESCATERM. Sobre les línies de recerca ha treballat en lingüística aplicada, terminologia, fraseologia, lexicologia, sintaxi, semàntica, recuperació i extracció d'informació i sobre ha dirigit nombroses tesis, ha publicat monografies, articles i paro aquí perquè tinc moltes ganes de sentir-la. Ella ens parlarà sobre el model lingüístic que hi ha darrere de la gramàtica, si és que n'hi ha algun, però clar, tal com ho he anunciat, sembla que ja dono peu a pensar que sí que n'hi ha algun i sobre si podem identificar algun marc de referència subjacent a través de la terminologia que tenim a les mans en el volum de la gramàtica. Com vulguis. Bé, moltes gràcies a tothom per ser aquí i gràcies als organitzadors per haver-me demanat doncs, que jugués una mica amb la gramàtica mirant doncs, això, si podia trobar pistes. Clar, jo... L'Aina ha parlat sobretot de la terminologia i del model de llengua i sobretot del paper, de la funció de la gramàtica. Jo m'he mirat també una mica la terminologia que afecta la variació, perquè afecta clarament a la declaració del model de llengua que hi ha a l'Institut, i sobretot la terminologia gramatical, per veure doncs, quines influències o quines fonts doncs, acaben consolidant
una determinada terminologia. La Mila Segarra aquest matí comentava precisament que una de les recepcions de la gramàtica, sempre les recepcions primeres tenen a veure amb les percepcions, no? I la percepció molt sovint no respon realment al volum, al gruix del que trobarem dins d'una gramàtica. És a dir, trobar una sèrie de termes que poden ser molt coneguts o molt consolidats entre els lingüistes i potser menys consolidats en el públic general, no vol dir que això sigui realment la marca de la gramàtica. Veurem en el repàs que estem fent que realment el que fa aquesta gramàtica és anar consolidant i en molts casos simplificant una terminologia d'una tradició acumulativa i que introdueix, perquè hi ha molts temes nous, una terminologia ben coneguda, sobretot dels models més consolidats i sobretot de les referències més ortodoxes, és a dir, més de paradigma que no pas de model estricte. Bé, com ho farem això? Doncs, bàsicament, organitzat d'aquesta manera, parlarem de que la terminologia gramatical en qualsevol obra és d'autora d'un conjunt de referències d'origen divers. El model de llengua compartida pels autors o per la institució editora en aquest cas, el context històric, Fabra també era fill del seu moment, és a dir, que les seves referències, la nova terminologia que va introduir, allò que es va consolidar, també era fruit també de la lingüística del moment o de les ciències del llenguatge del moment. Els models teòrics dominants, en aquest moment tenim tres grans paradigmes que conviuen en els estudis de lingüística, però molts d'aquests canvis de paradigma són canvis de paradigmes que s'han anomenat menors, no? És a dir, entre un funcionalisme que ja s'ha acostat al cognitivisme i el generativisme o cognitivisme lògic que domina bàsicament el panorama dels estudis de lingüística, doncs entre ells ja hi ha canvis d'orientació, en alguns casos molt clars, però un compartiment sobretot de terminologia que té a veure amb les estructures, amb les funcions, força més sòlida. El que hi ha, en tot cas, hi ha temes que s'aborden des d'un determinat paradigma i temes que s'aborden sobretot des d'un altre. Veurem bàsicament això. Els antecedents, abans també se n'ha parlat, aquesta gramàtica no és una gramàtica que surti des de Fabra fins ara, sinó que té en compte tota la tradició de gramàtiques i de monografies i d'estudis de la lingüística que hi ha hagut i en la terminologia també es pot veure. I després les característiques pròpies de l'obra i la voluntat doncs, de presència social d'aquesta obra, que no deixa de ser l'obra normativa de l'Institut, per tant té una funció que fa que prenguin decisions que d'alguna manera consolidaran models a posteriori. El que ens proposem és veure, doncs, dèiem, quina terminologia prové del model de llengua de l'IEC, que ja hem vist que queda ben delimitada sobre l'aproximació que fem a la gramàtica, cosa que ha explicat l'Aina, però també una cosa que ella ha comentat, que són els eixos de variació que configuren el model de llengua de l'Institut, un model composicional. Però sobretot ens fixarem doncs, quina terminologia és hereva de la tradició gramatical, quins models teòrics inspiren o com es concreten alguns d'aquests aspectes. On ho veurem? On he jugat jo? Perquè, clar, 1.400 pàgines, anar buscant terminologia sí que ho podem fer automàticament, però aquesta no era la gràcia. La gràcia era veure on realment podem veure en una obra aquest tipus d'inspiracions. I, bàsicament, doncs, en diversos llocs. Els textos introductoris, òbviament, és allà on els autors i els responsables fan les seves declaracions d'intencions. I sobretot, són el punt de partida per veure si aquestes declaracions d'intencions es compleixen, i ja puc avançar que sí. El sumari. El sumari és un element fonamental, sobretot per veure la selecció principal de la terminologia. En aquesta gramàtica hi ha variació, també, dels termes gramaticals, però una variació relativament controlada. És a dir, no hi ha, en alguns casos hi ha quatre denominacions per anomenar un fenomen,
però això és molt escàs. El que és habitual és que alguns fenòmens doncs, es presenten amb un nom consolidat i també en l'índex analític trobaríem algunes entrades que es formen part de la tradició gramatical, però en el sumari això ja desapareix, és a dir, en el sumari el que ja és la selecció clara de la terminologia principal. En aquests índexs analítics i generants doncs, trobarem, com dèiem, aquestes variants considerades secundàries o que d'alguna manera donen pistes al lector, que és un lector que en cap cas és un lector generalista, vol dir que mai he llegit una gramàtica, és a dir, és un lector, com dèiem, culte i per tant que pot tenir a la ment la gramàtica de Badia, altres gramàtiques. Per tant, no és estrany trobar algunes pistes que dius, mira, això és Badia, no? I en canvi doncs, estan relacionades amb variants més consolidades en la tradició, que són les que es prioritzen en el sumari. La bibliografia hagués estat un element fonamental. Esclar, en la introducció sabem quines gramàtiques han tingut un paper important, com la gramàtica del català contemporani, Valor, Badia, tots aquests autors, Moll, és evident que tenim aquestes referències, però és veritat que tots els estudis i tota la bibliografia dels especialistes que han participat directament o indirectament en la confecció d'aquesta gramàtica també tenen un pes i aquesta és la gran feina de la terminologia, perquè el que sí que és veritat és que en aquesta gramàtica no hi ha molta terminologia molt, molt especialitzada. Aquesta idea que es diu al començament d'és molt, molt, molt especialitzada no és veritat, és a dir, per al lingüista és la terminologia menys especialitzada, és a dir, hi ha molta més, si voleu, terminologia d'escola en articles que surten de lingüística cada setmana que no pas en aquí, que hi ha un control realment d'aquesta terminologia. I per tant, doncs, quan surti la bibliografia podrem doncs, veure aquesta informació. Els capítols introductoris de les tres grans parts de l'IEC, de la GIEC, el capítol introductori que hi ha encapçalant la fonètica i fonologia, la de morfologia i la de sintaxi, doncs ens donen pistes sobre el que els autors consideren els conceptes fonamentals. En allà no només hi ha la introducció la primera vegada d'alguna de les terminologies bàsiques, sinó també l'interès perquè aquesta terminologia estigui definida, que aquest és una de les grans claus, crec jo, de el rebuig que aquesta gramàtica té una terminologia opaca. La terminologia és una terminologia bàsicament de consens, és una terminologia controlada, amb poca variació, no hi ha sigles, no hi ha símbols, cosa que en els articles de lingüística, els que sou aquí sabeu que això en va plegat. I, per altra banda, sempre hi ha l'intent de definir cadascun d'aquesta terminologia, aquests termes sempre són definits, o en els capítols, i els que són considerats els fonamentals en els capítols introductoris, vol dir, verb inacusatiu. Per un lector no habituat, doncs li pot semblar una cosa relativament nova. Parlem de relativament nova i estem parlant de terminologia que la majoria ja comença a sortir als anys 80, vol dir que nova ja no tant, eh? És a dir, estem parlant de més de 30 anys, gairebé 40 anys de terminologia, no és cosa de fa dos dies. Bé, per tant, aquí, com us deia, no símbols, no sigles, variació controlada, sempre la més consolidada en la tradició i sempre amb definicions. Una de les coses curioses també, quan fas aquest repàs d'on trobar la informació, és això que dèiem del pes de les parts. On podria dir, és clar, hi ha molta sintaxi perquè en Fabra no tenia gaire sintaxi, però aquesta participació de la sintaxi enfront o comparativament al paquet de fonètica i fonologia o al paquet de morfologia, sobretot, doncs es fa evident també pel context històric, pels paradigmes dominants. És evident que no podia haver-hi un desenvolupament de la sintaxi com hi ha hagut fins ara si no hi hagués hagut precisament un canvi clau del canvi de paradigma entre l'estructuralisme i les gramàtiques estructuralistes cap a l'orientació generativista. Aquest és el canvi de paradigma més fort que tenim en lingüística i això fa
que la descripció de la sintaxi de les llengües passi a ser un element fonamental i que es vagi desenvolupant després de Fabra, en el nostre cas. Per tant, és lògic també, no només per cobrir un buit del que Fabra no parlava, sinó per respondre a aquesta evolució que han tingut els estudis de lingüística i que no hi era en el temps de Fabra. Tot i que la sintaxi té el 64% de l'obra, o ocupa el 64% de l'obra, un capítol introductori i 22 capítols específics, la veritat és que el capítol introductori de conceptes bàsics és el més breu, molt més que el de morfologia i que el de fonètica i fonologia. Hi ha mancances temàtiques en el sumari, quan ens hi fixem, hi ha coses que hi trobem a faltar. Si ens ho mirem amb els ulls d'un lingüista, d'un especialista en terminologia lingüística, potser sí, és a dir, en el sumari no trobarem coses que segurament trobarem en la redacció, o no. És a dir, per exemple, el paquet fraseologia queda relativament controlat, no? Es parla de locucions en alguna banda, no es parla d'altre tipus de concurrències, de locucions en funcions diverses i poca cosa més. I d'alguna manera es parla de lexicalitzacions, d'alguna gramaticalització, però són temàtiques que apareixen de manera complementària en cadascun dels capítols. El que l'estructura de la gramàtica ens orienta és un gran pes de la tradició, sense trencar-la, i sobretot la novetat és l'interès per aquesta sintaxi que s'ha anat desenvolupant al llarg de tots aquests anys. Tornem a l'inici, com dèiem, abans ho hem comentat, el model de llengua de l'IEC és el model propi d'aquesta cita del prefaci de la Teresa Cabré a la gramàtica, ens recorda el model que tenim estipulat, que diu que segueix la tradició fabriana però va una mica més enllà. Doncs és exactament això. Es tracta d'un model composicional que admet la variació i que accepta el polimorfisme en la representació dels fenòmens. La paraula polimorfisme no tornarà a sortir mai més. Surt aquí en el prefaci. No ho he sabut trobar, en tot cas, no? Però sí que, com hem vist, el que seria la terminologia de la variació, l'Aina ja n'ha fet referència, bàsicament amb tres variables, amb la variable geogràfica, la variable funcional o de registre i la variable temporal, que és complementària i que, a més, no té una terminologia ben fixada, sinó que bàsicament es tracta sobretot de referències del vocabulari general. Sí que pel que fa als dialectes i al registre, la variació terminològica és molt poca, és a dir, les peces que s'utilitzen són molt més ajustades i molt més controlades que tota la terminologia que feia referència a l'Aina, tenint en compte la funció de la gramàtica descriptiva i normativa alhora. Aquí sí que només uns dialectes, però sí que trobem variació, per exemple, en el mateix tractament d'aquesta variació, no? Podem dir-li variació geogràfica, diatòpica, geolectal i territorial. Deu ser dels pocs casos que hi ha quatre variants, Però el registre és variació funcional o de registre, varietat comuna o estàndard. Fixeu-vos que normalment són binaris, enfront de el que s'havia utilitzat en època de Fabra, llengua general, llengua literària. Les variants, només les més representatives, per tant no hi ha dispersió sobre denominació de variants o de dialectes o subdialectes. Es parla de l'extensió territorial dels fets gramaticals, per tant el territori, la geografia, està d'alguna manera representada amb alguna terminologia, però és una terminologia molt transparent. I la variació funcional possiblement és la que t'aporta una gradació menys fixa, però no s'utilitza molts termes diferents. Parlen de graus de formalitat amb gradació, es parla d'àmbits públics o privats, de registres especialitzats o en llenguatges d'especialitat. Aquí segurament els que som de terminologia ens sorprenem una mica, perquè ja el llenguatge d'especialitat gairebé no ho utilitzaríem, parlem bàsicament de discurs especialitzat,
però quan estem parlant de registres especialitzats, sobretot el que fa referència a la gramàtica, és alguns gèneres, alguns tipus de textos que demanen una sèrie, una expressió o un grau de formalitat més alt, i difícilment trobaríem en aquestes coordenades graus de formalitat baixos, no? Però es parla de modes o canals de comunicació. Fixeu-vos que normalment la terminologia de la variació ve introduïda sempre per dues alternants, un als escrits i els graus d'espontaneïtat. Volia fer èmfasi en aquest últim apartat de variació funcional, perquè el que ens dona pistes que les fonts no són sempre les fonts exclusivament de la tradició o del paradigma dominant. Aquestes fonts, qui parla sobretot d'espontaneïtat, de degradació de formalitat, qui ha treballat en aquests àmbits no és els models ortodoxos del generativisme, sinó tota la gent que ha treballat en pragmàtica, en discurs, en l'idea del discurs, i per tant aquestes qüestions també són presents a la gramàtica i no només al paradigma dominant sintactista. Pel que fa al que ens interessa, la terminologia gramatical, com us deia, la introducció de l'obra s'expressa aquesta voluntat d'equilibri entre una terminologia accessible al lector mitjà i una terminologia especialitzada ben precisa, o entre unitats terminològiques que tenen una tradició ben consolidada a l'escola i unitats més novelles. Com deia, novelles no gaire, és a dir, són realment una tradició ja molt consolidada dins de la lingüística, però que en tot cas deia, el que assenyalen els autors o els responsables, els directors, és que és estrictament instrumental i de conveniència expositiva i que no implica l'adscripció de l'obra a cap corrent teòric concret. És veritat això, però també, com dèiem, el pes que tenen els paradigmes en la consolidació de les tradicions, unes tradicions que es van fent acumulatives, doncs això, jo crec que aquesta gramàtica aportarà aquesta consolidació d'una terminologia generalista que, d'altra banda, després potser ens ho dirà l'Anna Camps, a mi m'ha semblat més controlada que algunes obres de text de llengua catalana que trobem a l'escola, on hi ha més dispersió fins i tot terminològica. Complement directe, objecte segon, objecte indirecte, coses que no s'han consolidat, que en aquesta gramàtica no surten per res i que per tant doncs, hem de veure que la meva idea és que es consolida. Sí, vaig acabant. Bé, això ja ho ha explicat l'Aina, per tant m'ho salto, si és que vol fer-me cas. Sí. Molt ràpidament, la terminologia de la tradició. Bé, les referències no només són la gramàtica tradicional més tot el bagatge de l'estructuralisme que s'ha anat consolidant. Per tant, la terminologia de la tradició pesa moltíssim dins d'aquesta gramàtica. Pronom feble, fort, reflexiu, recíproc, transitiu, impersonal, mot, fonema, morfema, no cal que ho repeteixi per anar molt més ràpid, les funcions sintàctiques i, com deia, fins i tot d'una manera molt més sintètica que el que trobem de vegades en manuals de text a l'escola. Sí que hi ha explícitament voluntat de revisió d'alguns elements de la tradició. Per acord de la secció filològica, clarament es diu que s'adopten les denominacions dels temps verbals que en un moment determinat la secció filològica ja va fer per la conjugació, però sobretot també en altres casos com l'ordenació semàntica del capítol de la prefixació. És una revisió, perquè normalment estem acostumats que en la tradició doncs, tenim prefixos àtons i prefixos tònics i poca cosa més, i en canvi aquí hi ha una ordenació de tot el capítol de la prefixació semànticament, cosa que és singular en la majoria de capítols. Altres decisions respecte de la tradició, el tractament dels infixos com a simples sufixos, una simplificació que la lingüística ja ha fet de fer molt temps i que per tant doncs, es consolida en aquesta gramàtica. No es fa servir la terminologia tradicional de clàusules i proposicions, però explícitament els autors ho indiquen i per tant, com veieu, el que us deia, una simplificació d'una proliferació terminològica excessiva que trobem en algunes altres obres de menys rang. Solucions de compromís també respecte de la tradició.
La prefixació tractada autònomament. Tots els del lèxic, sobretot, presumim molt que el Fabra era un avançat a la seva època i que ell plantegés això, que la prefixació era gradual i que, per tant, hi havia una prefixació tònica que s'acostava més a la composició, ens agrada molt això d'aquesta manca de fronteres. Però és veritat que això planteja un problema quan organitzes una obra. I després ja ens en parlarà la Maria Josep Cuenca, quan organitzes una obra d'unes altres característiques que no sigui paper. I per tant, doncs, les fronteres les estableixen els capítols. I aquí sí que hi ha el tractament de la prefixació com un únic mòdul i, com deia, organitzat semànticament, és el que mana. I la parasíntesi com a procediment prou freqüent també trobo que és una solució de compromís quan la majoria de tractats de la morfologia lèxica catalana el que plantegen és que no existeix, és a dir, defensant el principi de distribució d'estructura binària de la composició o de la prefixació o de la fixació, etc., doncs es planteja la no necessitat de parlar de parasíntesi i en canvi en aquí s'agafa la tradició, tot i que es poleix o es troba una solució de compromís tractant-la com un fenomen que és el que és poc productiu en aquest moment o pràcticament no productiu. En canvi, la terminologia del paradigma predominant, que ja he dit que és el generativisme més ortodox, és a dir, no tant com a model concret, sinó el més consolidat, el que es consolida sobretot als anys 80, és evident que es mostra per la preeminència de la sintaxi, per la presència en el redactat dels mecanismes, és a dir, la gramàtica mai és estàtica, i es parla de processos morfològics, es parla de recursivitat, es parla de morfema zero, que no deixa de ser un mecanisme artificial que utilitza el model, es parla d'oposicions de marcatge. Aquesta és una terminologia transparent, però és una terminologia clarament de paradigma. Els marcs teòrics específics hi surten d'alguna manera, perquè els sintagmes són fills de la teoria de la X-barra, tot i que els casos ja hem vist que a Fabra ja sortien, acusatiu i datiu, però el valor de la teoria del cas es torna a revifar en els anys 60 i en els anys 80 amb el model dominant, però sobretot el paper de no només parlar de constituents, sinó parlar d'arguments, parlar de predicats i de teoria argumental és una de les novetats, sobretot, d'aquesta gramàtica, clarament. Sobre les supercategories és un altre element interessant del paradigma. Supercategories que agrupen per posicions i per funció una sèrie de categories tradicionals, no? Els determinants com a supercategoria que englobarien els articles demostratius i possessius o els quantificadors que englobarien els numerals quantitatius indefinits i els universals. I després fenòmens transcategorials tractats d'aquesta manera i descrits d'aquesta manera, com la dixi, o categories transversals com els demostratius, que poden pertànyer a categories gramaticals diferents. Alguns exemples també, com veiem del que he dit ara, no? Argument extern, intern, adjectiu argumental, experimentador, el nom d'alguns arguments, especificadors del sintagma preposicional, constituent, el terme constituent, pronom de datiu acusatiu, que ja veiem que també surt en la tradició, però que aquí té un valor diferent, correferència, anàfora zero, verbi transitiu, inergatiu, incoatiu, inacusatiu i psicològic, amb control també, encara que alguns lectors de la gramàtica els pugui semblar que això és una acostumats al verb transitiu, intransitiu i verb copulatiu, doncs això seria una cosa molt específica i molt especialitzada, en realitat hi ha un control. No totes les denominacions que s'utilitzen en l'anàlisi de la sintaxi i la semàntica verbal són utilitzades en la gramàtica, hi ha un control. Verb pergatiu, per exemple, no surt, sortint incoatiu. I altres paradigmes que ja he apuntat al final, abans. Bàsicament, tot el que seria l'escola de la pragmàtica, del discurs, amb termes que es van introduint, que algunes s'han introduït també en alguns models concrets de la gramàtica formal, però que en realitat neixen d'una altra orientació: la dislocació o tematització, la focalització, l'èmfasi contrastiu, els actes de parla, abans he parlat de l'espontaneïtat, la dixi textual o anàfora, els connectors parentètics, són terminologia que no prové clarament ni de la tradició ni tampoc de la terminologia més estrictament generativista dels anys 80. I un cas així una mica singular,
que crec que val la pena també destacar, que és el tractament aïllat de la negació. És a dir, el tractament de la negació com un únic capítol és un element també que distorsiona el que seria l'estructuració d'una obra partint bàsicament de categories i de sintagmes o d'estructures oracionals. I per últim, una mica de canvi lingüístic, no gaire, però amagat entre els mig dels capítols, també trobem bàsicament els fenòmens de gramaticalització i lexicalització, sense amb explicació també dels casos concrets. És una petita porta oberta doncs, a altres models que no són estrictament els dominants. I acabo ja amb aquesta transparència de conclusions. No, abans de les gràcies, les conclusions. És una terminologia del model de llengua molt controlada, com dèiem, la que té a veure amb la gradació, però gradual. Per tant, hi ha un equilibri entre tradició gramatical i paradigma dominant. Un equilibri, jo diria, que en què guanya encara la tradició. Es van introduint tots els temes, però bàsicament per incompareixença de la sintaxi en els models anteriors. Hi ha un percentatge alt de variants sinonímiques entre el paradigma dominant o dins del paradigma, però com vèiem, sempre controlades. Fora d'algun cas en què hi ha quatre variants explicades per la tradició, normalment ens acotem a dos casos. Una presència limitada de la terminologia provinent de paradigmes alternatius, com hem dit, però que hi és. I mostres testimonials de neologismes. No hi ha gaire neologismes, no podem dir que ens sorprenem gaire. En tot cas, perquè no estem habituats a llegir lingüística, però fora de casos com sintagma esquerit, que ja havia aparegut en obres anteriors i és una molt bona solució per parlar d'aquest sintagma sense determinar un especificador, o mots creuats, que ja havia normalitzat el TERMCAT el 2011 com una de les acronímies, com un tipus d'acronímia, no? Per el mot valís o el portmanteau. I l'anàlisi confirma les declaracions d'intencions, és a dir, sí que hi ha novetat, però és una novetat que en el fons consolida aquesta idea que tenim de la tradició. La tradició no és la gramàtica tradicional estàtica inicial, la que ens venien dels grecs i els llatins, sinó que la tradició es va consolidant. Per tant, la tradició gramatical que ara donem per percebuda i per molt consolidada, és una tradició que suma gramàtica tradicional i estructuralisme i que, òbviament, amb aquesta gramàtica el que fa és consolidar tot un discurs o tot unes formes terminològiques que ja són tradicionals, en què la novetat és realment poca i sempre està definida. Per tant, sorpreses en terminologia, poques. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Mercè. Crec que en el debat podem continuar aprofundint amb la revisió de la tradició i les solucions de compromís, sobretot. Com podeu veure, ja anem malament amb el programa. Aquella meva bona voluntat a l'inici ja s'ha perdut amb les dues primeres comunicacions, però us demano que acabem amb la tercera comunicació i que mantinguem el cafè calentet 20 minutets, que jo crec que es pot demanar, i així fem la pausa després i l'estructura del programa la mantenim, que com que el que hem sentit és tan interessant, jo crec que ara sí. Acabarem amb l'Anna i farem la pausa després. Tens transparències? No. Vale. Presento breument la professora Anna Camps, és catedràtica jubilada, oi? De la Universitat Autònoma de Barcelona. Ella és experta en didàctica de la llengua i és mestra, llicenciada en pedagogia en llengües romàniques i doctora en psicologia educativa. Ho he dit bé? La vaig conèixer fa molt de temps, però només hem coincidit una vegada i per tant ho llegiré per no equivocar-me, perquè no ho llegiré tot, llegiré alguna cosa només. És mestra, va ser mestra en educació primària, secundària, ha estat professora de didàctica de la llengua en formació de mestres, ha impartit cursos de doctorat en diverses universitats, per tant és experta en ensenyament, ha dirigit moltíssims projectes, ha estat involucrada en xarxa
en les xarxes de la Generalitat, en projectes de la CIRIT, etcètera, etcètera. Va ser aleshores quan ens vam conèixer, quan jo era amb la Teresa Cabré i la Term. Va ser l'únic moment que vam coincidir. I és autora de diversos llibres sobre ensenyament de gramàtica i d'altres textos relacionats amb, també amb gramàtica. I és codirectora de la revista Articles. Per tant, com a experta en ensenyament, quan vam plantejar aquesta jornada, com heu vist, vam pensar en primer lloc aprofundir en la gramàtica de Fabra i la gramàtica que acaba d'aparèixer, bueno, que va aparèixer recentment. Després vam intentar veure quin era la, doncs el marc teòric que hi havia darrere, i després vam focalitzar una mica si aquesta gramàtica arribava o de quina manera arribava a l'ensenyament, no? Un pas més enllà. I de seguida vam pensar en vostè perquè ens posés llum en aquest aspecte. I li agraeixo molt que hagi pogut venir. Doncs moltes gràcies per aquesta invitació i per l'oportunitat d'explicar coses des d'un punt de vista diferent, segurament, del que doncs poden tenir els lingüistes. Jo vinc, com ha dit la Judit, del camp de l'ensenyament i tinc una visió molt des de dintre de l'escola i de tota la problemàtica que l'ensenyament de la gramàtica ha viscut i viu encara a l'escola. Jo, la meva experiència fonamental d'ensenyament de la gramàtica és en l'ensenyament primari i en el secundari, i per tant és aquesta la visió que vull donar. Voldria també que assenyalar que aquesta ponència l'he preparada juntament amb Xavier Fontic, que figurarà també com a coautor del text que es publicarà i que avui no ha pogut ser aquí. Bé, la terminologia gramatical a l'ensenyament ha passat èpoques molt turbulentes, sobretot a partir dels anys 70-80, quan els models estructuralistes i generativistes van incidir d'una manera excessivament directa en l'ensenyament. Els termes que s'empraven eren del més divers i variat segons l'escripció dels autors, sobretot dels autors dels llibres de text, sobretot dels autors dels materials. De tota manera, és evident que durant aquests anys hi ha hagut nombrosíssims treballs de lingüistes interessats també per l'ensenyament que han anat diguem, endreçant i orientant i reorientant aquests criteris de selecció de la terminologia. No sé, jo recordo un article magnífic de Josep Maria Brocard, el llibre aquell coordinat per Macià i Solà sobre la terminologia lingüística a l'ensenyament, que té articles del Maria Josep Cuenca, de Pere Saldanya, del mateix Josep Maria Brocard i molts d'altres. Vull dir que seria infinita les referències que podria donar d'obres que han ajudat a endreçar una mica la terminologia a l'ensenyament, però que de tota manera, com assenyalava la Mercè Lorente, encara està poc clarament definida de quina ha de ser. Per tant, jo crec que s'ha de dir per davant de tot que l'aportació de la gramàtica en aquest terreny era imprescindible i és valuosíssima. Necessitava, des del punt de vista de l'ensenyament, es necessitava una obra de referència que permetés unificar la terminologia i ajudar els ensenyants i els autors de llibres de text a una selecció adequada i compartida, perquè és molt important que sigui així. Perdoneu, necessitaria una miqueta d'aigua. De tota manera, jo no vull parlar només de la terminologia en si, és a dir, dels termes que s'empren en la gramàtica i que poden servir per l'escola, sinó que vull parlar, perquè jo crec que, perdoneu, jo crec que el que s'ha fet massa sovint és centrar el problema de l'ensenyament de la gramàtica en la terminologia. He estat en nombrosíssims fòrums d'aquí i de França, sobretot, en què la discussió de la gramàtica a l'ensenyament era una discussió de quina terminologia emprar. Encara recordo coses ridícules, per exemple, d'opcions a l'ensenyament a Suïssa, quan del complement directe o l'objecte directe que en deien la suite du verbe. Esclar, allò provocava unes confusions terribles entre els alumnes.
Ara, jo el que vull parlar és de la relació entre els termes i els conceptes. Perquè jo crec que en aquesta diguem, interrelació entre termes i conceptes és on podem trobar l'aportació més important que fa la gramàtica a l'ensenyament. Lúria explicava ja fa molts anys que explica que les paraules, per exemple, la paraula gat, no té sempre el mateix contingut. El contingut d'aquest mot canvia amb els anys. Un nen petit, quan aprèn a dir gat, a lo millor refereix, té el concepte d'un animal petit que es passeja per casa, que té el pèl suau, que menja pinso, etc. A mesura que va avançant, va distingint els gats dels gossos i després, quan estudia ciències naturals a l'escola, aprendrà que el gat és un animal felí, que l'acosta, per exemple, als lleons i que, en canvi, és molt diferent dels gossos en alguns aspectes i, per tant, el concepte que hi ha al darrere d'aquesta paraula és canviant. Això també passa amb els termes gramaticals a l'escola. Si pensem en l'ensenyament primari, els nens molt petits parlen de, jo què sé, d'article, d'adjectiu, de verb, i necessiten aquests termes que ja són gairebé paraules comunes, però són termes que seguiran emprant al llarg de tots els seus coneixements, estudis que facin de gramàtica. Aquests termes no tenen el mateix significat pels nens que aprenen a escriure. Per als nens que aprenen a escriure, l'article, i la mestra els dirà, mira, l'article, l'has de separar del nom, l'article és una parauleta petita que va davant del nom. Això és un concepte prelingüístic, si voleu, o com a mínim és un preconcepte en termes piagetians, però que bé, s'introdueix d'aquesta manera, després aniran veient que davant del nom hi poden aparèixer d'altres paraules, que no sempre les paraules que apareixen davant del nom són articles, perquè potser hi ha un adjectiu entremig. Aprendran moltes coses, aprendran doncs, que hi ha categories gramaticals diverses, etc. Hi ha exemples molt interessants en l'estudi dels conceptes gramaticals dels alumnes que són molt, molt il·lustratius sobre això. Per exemple, un dels problemes que hi ha al darrere d'aquesta diferència de conceptes que hi ha al darrere de les paraules o dels termes és, per exemple, el que es desprenia d'un estudi que vam fer sobre el concepte de pronom en el grup Greal, en el grup al qual ja treballava. En aquest treball apareixia que, per exemple, conceptes com persona, que sembla que no sigui gaire difícil, persona gramatical, doncs als alumnes els costava molt d'identificar pronoms de tercera persona i sobretot els referents d'aquests pronoms de tercera persona quan eren o conceptes abstractes o enunciats sencers o simplement coses, que no eren persones humanes. En aquest cas, hi havia un problema que no era del terme, sinó que era quin contingut donaven aquests alumnes al terme. I aquest és un punt importantíssim. A vegades utilitzem termes i no sabem quin concepte estan elaborant els alumnes al darrere d'aquest terme. I aquest problema no és un problema simplement de no aprendre el terme i el contingut específic d'aquell terme, sinó que és un altre problema que jo crec que Teresa Cabré ha tractat molt, de manera molt interessant per nosaltres, pels ensenyants, en les seves obres. És a dir, que el caràcter específic dels termes no radica només en els seus aspectes purament de significats, de contingut científic, sinó en els usos. I, per tant, una de les dificultats dels alumnes no és aprendre's aquella paraula i què designa, quin concepte designa aquella paraula, sinó aprendre a situar-se en un nivell científic, poseu entre cometes si voleu en parlar dels primers nivells de l'ensenyament, un nivell científic en què les paraules tenen un significat especial en aquell marc. Aprenen a parlar de la llengua amb unes paraules específiques que són, finalment, termes gramaticals i que adquireixen un valor diferent. Un altre exemple, per exemple, és la paraula representació. Representació per als alumnes vol dir què representa, referència. A què et refereixes
Oh, no, jo em refereixo al dia aquell que vam anar, aquest ús comú de referència interfereix amb el concepte de referència gramatical, anafòrica o díctica o del tipus que sigui. A mi em sembla que tenir en compte això és molt important perquè vol dir que aprendre gramàtica voldrà dir aprendre a anar-se situant en un nivell d'ús científic de la llengua en què els termes són diferents o són paraules que ja coneixen, però que pertanyen a un sistema que estan aprenent, com passa amb les ciències naturals o amb altres camps científics. Retallo alguns exemples que tenia més perquè he sabut molt tard, per culpa meva segurament, que només disposava de 20 minuts. Una distinció molt important que fem des del grup de recerca, que hem fet des del grup de recerca, i és una distinció que ja ve de lingüistes que l'han feta, per exemple, Culioli. Culioli distingeix entre activitat metalingüística i metallenguatge. Per tant, no és exclusivament l'aprenentatge de termes el que constitueix l'aprenentatge de la gramàtica, sinó el situar-se en aquest camp en què la llengua pot ser objecte d'observació i de la qual podem parlar i naturalment necessitarem paraules específiques per parlar-ne. Però és aquest canvi, aquest considerar que no és aprendre paraules simplement, sinó que és considerar la llengua en ella mateixa per veure com funciona. I és una activitat metalingüística que, de fet, els humans desenvolupem des de que aprenem a parlar, es pot dir, però que en les edats escolars es converteix en una activitat específica i organitzada escolarment. Però això té molta importància perquè vol dir que els alumnes poden parlar de la llengua no només utilitzant termes, sinó utilitzant les seves pròpies paraules. I per tant, és clar, la gramàtica el que ofereix és una diversitat de termes entre els quals l'ensenyant, segons els nivells dels alumnes, haurà de decidir quins són adequats i quins no per a una edat, però a mi em sembla que també ofereix una altra cosa molt interessant, justament per aquesta característica d'atendre a la variació, a la diversitat. La gramàtica diu, sovint expressions com aquesta, existeixen força casos en certs sintagmes, aparta un matís molt proper al complement directe, ja molt proper al complement directe, i hi ha una sèrie de verbs transitius, etc. Vol dir que en aquest procés de reflexió sobre la llengua, en què s'ha de centrar la gramàtica, el professorat té no només uns termes amb la seva definició, sinó que té una via per ajudar a reflexionar d'una manera molt més oberta sobre els fets lingüístics. Aquí què passa amb aquest complement indirecte? O què passa amb aquest subjecte que va al darrere? Quin tipus de verb hi posem a davant? Quin tipus de verb porta aquesta oració perquè puguem posar-hi aquest complement directe o no, que concordi o no concordi? En quins altres casos pot passar? O què vol, quin canvi de significat té aquest verb segons si hi posem un complement o no li posem? Tot això són ajudes importantíssimes per la reflexió sobre la gramàtica, més enllà dels termes. Després hem de dir verb intransitiu, verb transitiu, etc. Però això, la gramàtica aquesta, el no ser normativament tancada i purament, que no obri aquest ventall de possibilitats, si no fos així, com és ara, fa més difícil aquesta reflexió per part del professorat. Jo crec que això realment és una aportació.
Clar, una aportació que requereix una preparació molt important per part del professorat. Se l'ha de mirar d'aquesta manera, perquè no és una gramàtica per l'escola, és una gramàtica per persones expertes que saben utilitzar la gramàtica com a instrument. Perquè, de fet, per arribar a la conceptualització, d'això que deia, se'n desprèn que per arribar a la conceptualització es poden seguir dos camins diferents a la conceptualització dels termes gramaticals. Una és aquesta que dèiem, els termes els aprenen sense que tinguin un contingut científic molt, molt clar i complet, molt incomplet en certa manera, i aquest contingut es va ampliant i modificant. Però perquè es pugui anar ampliant, és evident que una gramàtica el que no pot fer és definir d'una manera tancada un ús o un terme, definir un terme. L'altre camí és el de la conceptualització abans del terme. Tenia un exemple aquí d'un diàleg entre alumnes molt interessant. Han de decidir, analitzen una oració i farem una excursió a PortAventura que segur que ens agradarà a tots. I han de decidir a qui complementa a PortAventura. I ho estan discutint. I una nena defensa clarament, això és complement del nom, d'excursió, segur que ens agradarà molt. Però en canvi hi ha un nen que diu, farem una a PortAventura perquè farem una excursió a... Jo diria que és excursió. És a dir, que el nen està descobrint que hi ha noms que exigeixen uns arguments determinats, com els verbs. Ho està descobrint. És interessant perquè vol dir que abans de tenir el concepte, ell ja, abans de tenir el concepte de l'existència d'aquest tipus de noms, ja està elaborant-lo a partir de l'anàlisi que ell fa del significat d'aquesta frase. I això és molt interessant perquè si el professor detecta aproximacions d'aquesta, s'adona que pot anar orientant i aleshores la gramàtica li serveix per veure com l'alumne està construint justament aquest coneixement. En relació amb aquesta consideració dels continguts dels termes i del seu contingut conceptual, a mi em sembla que una aportació molt important de la gramàtica és justament aquesta distinció entre les funcions semàntiques i les funcions sintàctiques. A mi em sembla que això és d'un rendiment extraordinari a l'escola per això que deia. Perquè des d'aquest punt de vista és molt més clar per l'alumnat de veure que les diferents realitzacions sintàctiques de les relacions semàntiques estan molt lligades a les situacions de comunicació. Per què tematitzes un element que t'exigeix aleshores una determinada construcció sintàctica? Ho fas per necessitats de la comunicació. Per què utilitzes la passiva? Potser per tematització. El periodisme n'està ple de passives que necessiten en els titulars tematitzar un determinat element per destacar-lo dels altres. Lligat amb això hi ha el concepte, no lligat amb això, una altra idea és, que a mi em sembla interessant, és la distinció entre prototipus i situacions perifèriques. Perquè estem acostumats a l'escola a definicions taxonòmiques. O és això o és allò. Però considerar que hi ha uns elements que sí que tenen totes les característiques d'aquell concepte apropiades per aquell terme, però d'altres que se n'allunyen i que se'ls acosten a d'altres categories, aquesta idea és molt difícil de transmetre a l'escola a partir dels materials existents, que són en general basats en taxonomies molt excloents l'una de l'altra. És clar, quan aquí es parla
per exemple, dels verbs transitius que poden tenir un valor absolut o poden tenir complement directe sobreentès, hi ha al darrere molta terminologia. Per exemple, es parla de verbs estatius, de creació, afectació psicològica, d'intransitius, el valor referencial, etcètera, etcètera. Cal aquesta terminologia? Segurament que no. Però, en canvi, el que sí que cal és veure que hi ha verbs que es comporten de maneres diferents i que hi ha verbs que poden portar o no portar complement directe i que canvien de significat, la relació entre significat i sintaxi. A mi em sembla que això són idees que aquesta gramàtica pot arribar a permetre d'utilitzar per part dels ensenyants. Haig d'anar de pressa i a vegades... Bé, per tant, jo crec que aquestes són exemples, tres aportacions que em semblen fonamentals. Jo crec que hi ha algunes petites qüestions problemàtiques, algunes petites. Per exemple, és clar, català i castellà són dues llengües que els alumnes aprenen a l'escola. I els problemes de termes diferents per construccions o per conceptes que són molt propers en les dues llengües, això fa difícil que els nens ho assimilin, perquè, és clar, parlen del mateix, perquè passa el mateix en català que en castellà, i se n'ha de dir diferent. No, això no es diu així quan parles del castellà, no en castellà, sinó quan parles del castellà es diu d'una altra manera, o quan parles del català. És clar, això no és culpa, diguem, de la gramàtica catalana, tal com es formula, és una situació real, però seria de desitjar que algú hi pensés en això i en les dificultats que per l'ensenyament representa. Un cas típic és el cas dels temps verbals, que en català s'ha simplificat molt i realment és molt més assequible, però continua sent diferent de la denominació que els temps verbals tenen en castellà. També, per exemple, la diferència de denominació d'algunes categories gramaticals entre el diccionari i la gramàtica. Jo espero que el diccionari s'ajustarà a la nova terminologia de la gramàtica, però a la qüestió dels demostratius, dels quantificadors, etc., al diccionari apareixen com abans. I això també ho fa difícil, perquè si els alumnes consulten un diccionari, que és el que haurien de fer de vegades, doncs veuran que diu, oh, aquí diu que és un adjectiu i vostè diu que és un determinant o que és un quantificador. Doncs què és això? Bé, coses, disfuncions d'aquestes que potser caldria tenir presents. Jo crec que hi ha un altre problema. Aquest seria no tant pels alumnes, sinó pels ensenyants que prèviament han de adaptar, fer la transposició a l'ensenyament de les aportacions de la gramàtica com les que jo esmentava. I és que alguns termes que s'utilitzen, deia la Mercè, que estan definits, alguns termes, els principals, estan definits, però n'hi ha alguns, jo per exemple, en l'apartat dels de verbals, els noms de verbals, com que estan barrejats els noms de verbals amb noms d'altres noms que també poden seleccionar complements, no saps al final quin és l'abast que la gramàtica dona al concepte de verbal, per exemple. Convindria potser fins i tot, no sé si un glossari, que seria un llibre extens, però dels termes tal com es defineixen, perquè realment a vegades si un professor vol treballar aquest aspecte té alguns dubtes de com organitzar això, per exemple. És clar, com que és una gramàtica feta no exactament per lingüistes, però sí per persones altament qualificades i que tinguin una bona formació lingüística, doncs es pressuposa, suposo, que es coneixen aquests conceptes, però jo els puc assegurar que no és tan comú que tot el professorat domini aquests marcs conceptuals tal com es presenten aquí.
Jo crec que hi ha un aspecte que des de l'ensenyament potser trobaríem a faltar. A veure, des del meu punt de vista, els aspectes, el discurs, diguem, les situacions d'ús de la llengua són les que et permeten prendre les decisions com a parlant de com utilitzes i com organitzes els textos, els enunciats, com organitzes les oracions també. Tota la llengua que utilitzem, que és la llengua real, la llengua en ús, està marcada per les intencions, per les situacions comunicatives. Jo crec que en aquest aspecte la gramàtica, i em sembla que s'ha assenyalat abans, és una ajuda, perquè es presenta l'oració en la seva variació d'acord amb les situacions, es presenten les funcions semàntiques i de quina manera es projecten en la sintaxi i que depenen en gran part d'aquestes situacions d'ús. És a dir, hi ha molts aspectes de la gramàtica oracional, fonamentalment de la sintaxi oracional que es desenvolupen a la gramàtica, que són alhora instruments per entendre com funciona l'oració dintre del discurs. Però jo crec que tal com l'ensenyament s'ha anat orientant, en què hi ha una necessitat de relacionar els coneixements gramaticals dels alumnes amb l'ús de la llengua, amb l'escriptura sobretot, es troba potser a faltar un focus específic en aquests fenòmens comunicatius d'estructura informativa de l'oració. Per exemple, esclar, tema i rema apareixen constantment al llarg de la gramàtica. Alguna vegada amb una definició una mica confusa, perquè diu tema és allò de què es parla a la conversa, però no, és allò de què es parla. Això no és llengua comú, és allò de què es parla, però en l'anàlisi de l'estructura informativa de l'oració no és ben bé allò de què es parla. Per exemple, és allò que afecta la progressió temàtica d'un text o d'un discurs, etc. Bueno, però això ho trobes i, per tant, és important que hi sigui, que es vegi des d'aquest punt de vista també l'oració. Però no hi ha una entrada específica. Charles i Convets, uns lingüistes francesos, destaquen que en els estudis lingüístics hi ha hagut, jo crec que encara hi ha excessivament, una separació entre gramàtica i discurs, que han anat per camins diferents depenent dels interessos dels grups d'investigació de les universitats del món. Hi ha molts intents, no cal dir-ho, i aquí en el nostre país en tenim abastament, d'intents d'ajuntar aquestes dues aproximacions, no confonent-les, però sí relacionant-les. Perquè aquesta disjunció fa que a l'escola la gramàtica funcioni excessivament com un afegit a part. Només cal veure els llibres de text en què la gramàtica mai es relaciona, mai. Jo no sé si n'hi ha algun de llibre de... Sí, alguns n'hi ha, uns que havien fet els de l'equip de la reforma de València, però poques vegades, i actualment potser menys, en què els continguts gramaticals del llibre de text es relacionin amb les demandes de lectura, de comprensió lectora, van per camins diferents. I de fet, el més assenyat, si m'ho permeten, és dir que més val que hi vagin de moment, en el sentit de que no són els professors ni els autors de llibres de text els que han de fer, han d'explicitar clarament aquesta interrelació. Però potser doncs, hauria estat bé que el mateix que apareix i que la gramàtica esmenta al llarg de tot l'apartat de sintaxis amb motiu de diferents temes, tingués un focus específic que permetés tenir d'una manera més sintètica aquesta visió. De tota manera, jo crec que hi ha treballs que s'orienten cap aquí en el moment actual. Ahir vaig rebre
un llibre de la Rosa Artigas que surt ara, que pot ser una ajuda per això, però n'hi ha molts d'altres i els esperem. En conclusió, sí, ja és l'hora, voldria destacar quines són les aportacions. Les mancances doncs ja les hem dites ara últimament, però voldria destacar les aportacions. La primera, com he dit, és que la gramàtica ofereix un marc terminològic comú que era necessari per als ensenyants i per als autors de materials escolars. Ofereix una visió no taxonòmica de les categories i funcions gramaticals. És un ajut pel plantejament de la gramàtica centrat en la reflexió metalingüística, la qual cosa facilita aquesta reflexió sobre el funcionament de la llengua sense que els conceptes hagin d'anar necessàriament precedits pel tema i la seva definició o que es poden donar els dos camins. En relació amb això, la gramàtica ofereix un marc per abordar l'aproximació progressiva a la complexitat dels conceptes gramaticals i permet abordar l'oració des del punt de vista dels usos de la llengua, relacionant el nivell sintàctic amb l'estructura informativa, amb les situacions enunciatives i amb el discurs, però, com he dit, amb els inconvenients de no posar en cap moment el focus en aquests aspectes d'una manera específica, per exemple, amb capítols específics sobre això. Bé, doncs, moltes gràcies. Moltes gràcies per la comunicació. Després podem aprofundir encara una miqueta més en algun aspecte que potser ha hagut de passar una mica ràpid. També us agraeixo a vosaltres la paciència fins a endarrerir una miqueta la pausa. Demano a la Maria Josep Cuenca que, si no li sap greu, endarrerirem també mitja hora la conferència, amb el teu permís. I, per tant, fem ara la pausa a cafè i tornem a les 12. Gràcies. Comencem amb el segon bloc de la sessió d'avui. En el segon bloc, com veieu, tenim la conferència i el debat i la cloenda de la jornada. A la conferència hem convidat la doctora Maria Josep Cuenca. La Maria Josep és catedràtica del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València. És membre de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i també de l'Institut d'Estudis Catalans. És assessora geolectal del Consell Supervisor del TERMCAT i, a més, dirigeix el projecte de gramàtica essencial de la llengua catalana d'aquí de la casa. Ha impartit un gran nombre de cursos de llicenciatura, grau, doctorat i màster, tant dins com fora de la Universitat de València. És especialista en sintaxi, anàlisi del discurs, lingüística aplicada, ensenyament de llengües, terminologia i lexicografia i traducció. Actualment ensenya terminologia i lexicografia i també traducció entre espanyol i català en el grau de traducció i mediació interlingüística i també en el màster d'assessorament lingüístic i cultura literària. Ha fet nombroses estades de recerca fora, a Venècia, a la Universitat de Califòrnia, a Berkeley, a la Universitat de Stanford, a Cambridge i a Leuven. No ho sé pronunciar gaire bé, eh? Té més d'un centenar de publicacions en forma de llibre, capítols de llibre, revistes, especialment sobre connectors, interjeccions, marcadors discursius, demostratius, evidentment en sintaxi i terminologia. A més, és sòcia fundadora d'una empresa que és un spin-off, que es diu Tecnolingüística, i allà treballa com a traductora, revisora, correctora, etc. La Maria Josep ens parlarà de la comparació, si ho puc dir així, entre la terminologia que hi ha a la GIEC i la terminologia que hi ha a la GIEC. I no dic res més perquè si no m'emocionaré jo i és ella qui ens ho ha d'explicar. Com vulguis. Bé, moltes gràcies. Crec que la jornada té una organització que és interessant. De fet, quan ho vam parlar vam intentar fer-ho així, que és una miqueta les primeres presentacions han sigut com el present, no? El passat, entre cometes, però més aviat el present, i jo parlaré del futur.
que estem fent i cap a on anem, no? I justament ens situem en això, en el projecte de gramàtica essencial de la llengua catalana i justament en els canvis que estem introduint en els aspectes terminològics en aquesta feina que estem realitzant. Per això explicaré què és el projecte de gramàtica essencial de la llengua catalana, recordaré quines són les característiques de la GIEC, de la gramàtica de la llengua catalana publicada. A continuació parlaré de quin és el procediment que hem seguit per a realitzar el glossari terminològic que acompanyarà la gramàtica essencial de la llengua catalana i finalment comentaré alguns exemples problemàtics, especialment problemàtics pel que fa a la terminologia en aquest pas d'un format gramatical a l'altre. Si passem, a veure si puc passar-ho jo. Sí. Si es veu, bé, aquesta primera diapositiva és això, és situar-nos on ens situem. Partim de dues obres normatives que es van publicar l'any 2016, que són la gramàtica de la llengua catalana. A partir d'ara li diem GIEC, bàsicament, perquè de vegades posem GLC, ja ho veurem, i l'ortografia catalana. Bé, a partir d'aquests materials, fonamentalment la gramàtica, però també, com comentaré, l'ortografia, es va posar en marxa a mitjan 2015 el projecte de la gramàtica essencial de la llengua catalana, que parla com a projecte perquè, com veieu en la diapositiva, donarà com a resultat, en principi, dues gramàtiques, la gramàtica essencial i la gramàtica bàsica i d'ús. I d'altra banda, la gramàtica essencial també tindria la possibilitat de ser una gramàtica en paper, perquè la gramàtica essencial està pensada i dissenyada per a ser una gramàtica en línia, com ara explicaré els objectius de les diferents gramàtiques, però he posat en gris la versió en paper perquè en principi diguem-ne, és una possibilitat, però no és estrictament necessària ni és com està pensat. Aquestes gramàtiques, per tant, estem partint de tres obres gramaticals directament relacionades, coherents entre si, però que s'adrecen a usuaris diferents o més aviat a perfils de cerca diferents i a objectius relativament diferents, partint d'exactament el mateix contingut gramatical, descriptiu i normatiu. Podem dir que la gramàtica de la llengua catalana és una gramàtica que descriu d'una manera prou exhaustiva la realitat de la llengua i que s'orienta a servir de base per a la codificació gramatical. Això es diu, no exactament igual a la pàgina 21, però aproximadament. La gramàtica essencial de la llengua catalana és una nova formulació, és a dir, l'objectiu és reformular, en aquest sentit etimològic de reformular, re-formular, si voleu, no? La GIEC, per fer-la accessible a un públic més general, tant pel que fa al contingut com a la forma d'expressió del contingut, i amb un objectiu ulterior que és facilitar-ne la consulta a través d'internet. I la gramàtica bàsica de la llengua i d'ús de la llengua catalana vol ser una gramàtica de consulta adaptada a un usuari amb coneixements gramaticals generals que necessita resoldre dubtes en l'ús. És a dir, és el mateix contingut presentat de maneres diferents per tal de fer un corpus gramatical complementari, com intentaré explicar breument perquè no és el nostre objectiu. L'equip de treball de la gramàtica essencial, soc jo mateixa com a directora del projecte, dues tècniques lingüístiques, la Judit Feliu, està aquí al costat, la Cristina Guirado, i darrerament s'ha incorporat a l'equip el David Ordóñez en tasques diferents de revisió. Però partim de les característiques generals de la GIEC, per tal de veure quina és la transformació que implica l'essencial, fonamentalment. Faré referència a la bàsica, però no en parlaré perquè ara ens estem referint a l'essencial i sobretot al glossari de l'essencial, és l'objecte de la nostra presentació. La gramàtica de la llengua catalana, com sabeu, té 35 capítols, és extensa,
1.472 pàgines, o si són 72, 69, 39, en fi, suposa que depèn de si comptes la introducció, l'índex, no sé què. Bé, més de 1.400 pàgines, amb un èmfasi en la sintaxi, exhaustiva en la descripció dels fenòmens i els usos generals i molt completa quant a usos d'àmbit reduït, amb molts exemples i explicacions matisades i rigoroses, actualitzada, rica en dades relatives a la variació de la llengua i presenta la informació en dos cossos de lletra, la lletra gran i la lletra menuda. És una gramàtica institucional, és a dir, és la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans refrendada o avalada inicialment per la secció filològica, discutida en la comissió de gramàtica i redactada per una sèrie per uns ponents que són Manuel Pérez Saldanya, Gemma Rigau i Joan Solà, i amb el suport de l'Oficina de Gramàtica participativa, perquè a més d'aquestes de totes les persones que he esmentat, també ha tingut la participació d'assessors externs de diferent mena i ha rebut aportacions també a través de diferents mitjans, darrerament a través de l'Acadèmia Oberta. És una gramàtica normativa i descriptiva, com ja s'ha explicat, on s'arriba a la norma a través de la descripció. Parteix d'un model composicional de la llengua, el qual no es juxtaposen models, sinó que s'integren aportacions dels diferents dialectes, sempre que tenen ja un prestigi social i que estan refrendats per una tradició d'ús formal, i jerarquitza i ordena els usos tenint en compte fonamentalment la variació geogràfica i funcional. Saltaré els aspectes de variació, ja s'han esmentat i per tant me'ls puc estalviar. Com també s'ha dit, la distribució de la gramàtica de la llengua catalana és la que teniu a la diapositiva, un 66% de l'extensió de la gramàtica correspon a la sintaxi, un 20 i no sé quants perquè jo no ho veig, és morfologia, un 9% és fonètica i fonologia, amb la distribució de capítols i de pàgines que teniu a la taula. Molt bé, aquest és el nostre punt de partida com a gramàtica essencial de la llengua catalana i que és el que hem fet en l'essencial, ens hem plantejat fonamentalment simplificar. Què vol dir simplificar? Simplificar no és tan simple. Simplifiquem en diferents nivells i un dels nivells de simplificació és el terminològic, que serà justament el que explicarem. Però vull plantejar la simplificació aquí en quins nivells es dona. Volem una simplificació informativa pel que fa a la quantitat i l'organització de la informació, la qual cosa implica una selecció i una reducció dels continguts de la gramàtica de la llengua catalana i per tant també de l'extensió. De fet, ens movem, crec que ho tinc més explicitat en una altra transparència, no me'n recorde, crec que ho veurem, ens movem entre una reducció que arriba al 50, entre el 50 i el 60% de la gramàtica de la llengua catalana, en el cas de l'essencial. També la feina de transformació que hem dut a terme, perquè això està acabat, de fet, després sí que s'explicaré en quin punt està, és la simplificació expositiva, que implica una manera d'explicar els fets més simplificada i més general que en la GIEC, la qual cosa per adaptar-lo a un usuari menys especialitzat, tot i que tampoc, com diré, no és un nivell molt bàsic, diguem-ne que aquest és el pas següent, no? Això implica també que, per exemple, algunes decisions, que és el que he posat baix, ens hem posat una sèrie de restriccions o d'obligacions a l'hora de reformular que ens han obligat a fer canvis més profunds, canvis sempre de format, no de contingut. Com per exemple dir només arribarem a 3 dígits, és a dir, la gramàtica de la llengua catalana té apartats fins a 5 dígits, nosaltres obligat fins a 3. Això que és el que obliga? Obliga, clar, a reubicar elements, canviar-los de lloc i canviar també l'estructura de l'exposició, de vegades de manera bastant profunda. Un altre dels elements, en aquest cas també fonamental, ha sigut la simplificació terminològica.
ens van plantejar justament que una de les tasques, justament el suggeriment o la necessitat que plantejava l'Anna Camps, nosaltres ja la vam veure en 2015 i ens hi vam posar, que és que calia un glossari, calia un glossari. I una de les actuacions fortes de la gramàtica essencial és justament el glossari, que és el que explicaré ara com l'hem fet. Aquesta simplificació implica eliminació de termes, però també implica reducció de la variació denominativa i transformació o desterminologització d'alguns dels termes de la gramàtica. Per exemple, el terme estrella, que gairebé tothom ha esmentat, el dels escarits, puc dir que després de molts esforços l'hem eliminat. Bueno, en realitat l'hem transformat. No l'hem eliminat, o sigui, no hem eliminat el concepte, perquè no eliminem conceptes, aquesta és la qüestió. L'hem transformat, d'acord? I d'altra banda, una altra simplificació pel que fa a les etiquetes i les valoracions normatives, en la qual encara estem treballant, perquè aquest és un tema molt, molt delicat, evidentment, sobretot perquè penseu que es tracta de fer una transformació, però òbviament no entrar en contradicció. Clar, les obres, el conjunt de les obres ha de ser coherent i el fet de fer transformacions de vegades pot crear o pot fer semblar que s'han creat incoherències. Aleshores, tot això són operacions que són molt delicades, però la idea en principi és donar una major visibilització als aspectes de l'ús formal i que les valoracions normatives continuen vinculades a la descripció, però que siguin més visibles o més directament identificables per a un lector que no tindrà sempre tant de criteri o com ja s'ha plantejat, de vegades es veu una mica perdut o no té prou eines per a decidir fins a quin punt una descripció determinada, quines implicacions té en l'ús real de la llengua o en l'ús formal. Per tant, diguem-ne, aquests són els principis que ens han inspirat en la tasca que hem realitzat. La gramàtica essencial de la llengua catalana, si de cas dic ara que ja està totalment reformulada, però està en procés d'aprovació. Els processos d'aprovació en una institució com la nostra són lents i feixucs i, per tant, estem, en el cas de l'essencial, estem en les darreres fases de l'aprovació del projecte. Una vegada aprovat, s'ha de volcar tota la informació a la plataforma. Aleshores, diguem-ne que la feina està feta, però cal posar-la en plataforma. Perquè, com ja he apuntat, la gramàtica essencial és una gramàtica en línia que permet múltiples vies d'accés a la informació. Es podrà accedir a la informació a través de l'índex, a través dels quadres i a través del glossari. Les dues grans aportacions de la gramàtica essencial són justament el glossari i els quadres. Hem enquadrat tot. Tota la informació de la gramàtica està en quadres guia, en quadres resums, quadres guia, que contenen la informació essencial de tots els aspectes i exemples i la possibilitat d'ampliar informació. El quadre remet, ara ho veurem, remet a l'explicació de cadascun dels aspectes concrets, però a partir d'aquella explicació també es pot anar a la gramàtica de la llengua catalana i també es podrà anar a l'ortografia, perquè estem fent encara la reintegració de l'ortografia dins de la gramàtica essencial. No tant com a reintegració explícita, no repetir el contingut, sinó amb enllaços que permeta anar d'una obra a l'altra, o sigui, d'una obra a les altres dues, de manera ràpida. Tenim diversos nivells d'aprofundiment, per tant, la informació més bàsica i esquemàtica apareix en quadre, després tenim el text i després tenim la lletra menuda, que no coincideix amb la lletra menuda, no sempre coincideix amb la lletra menuda de GIEC, sinó que el criteri és una miqueta diferent. Com he dit, els elements de suport són els quadres resum, que són més que quadres resum, són quadres guia, és a dir, el quadre et reenvia a tota la informació i si l'usuari, només amb la informació que hi ha al quadre, ara els veurem, en té prou, no li cal llegir res més. Amb el quadre ja té la informació. I el glossari terminològic, que ara veurem també com funciona el glossari, que també és molt ric i també és una ajuda importantíssima per a la consulta. A banda, hem afegit marques addicionals
Els termes que estan definits en l'apartat apareixen en una trama beix. La informació que és rellevant normativament apareix marcada al final de la informació, posem un símbol, ara el veurem, que t'indica darrere hi ha informació que considerem important des d'un punt de vista normatiu, en sentit ampli, normatiu d'ús, perquè si no és bastant difícil dir fins on arriba, o sigui, on acaba la descripció i on comença la normativa, sobretot partint justament de l'enfocament volgut de la gramàtica de la llengua catalana de no compartimentar descripció i norma, sinó d'interrelacionar-les, i conté remissions a GIEC, que apareixen com a GLC, bàsicament perquè GLC és més curt que GIEC, a banda que hi ha qui prefereix que es digui GLC. Això és un altre tema. Molt bé. Per tant, què és la GIEC? I aprofite per dir què no és, perquè tinc molts problemes quan ho explique, la gent pensa que és una cosa que no és. Llavors vaig explicar què és i què no és. Aleshores, què és? És una gramàtica en línia, o si volem interactiva? La Mercè Lorente em va dir que interactiva no ho era, però jo crec que la gent entén més que és una gramàtica, o sigui, és més el que persones no especialistes pensen que és interactiva que no que és en línia, perquè quan dic gramàtica en línia la gent es pensa que és una gramàtica digitalitzada, no ho és. No és una gramàtica en paper que es posa en línia, és una gramàtica que està pensada en línia, i això és una diferència fonamental, absoluta, total. O sigui, aquest és el canvi important de l'essencial no és el resum, sinó que està pensada en línia. Està pensada com consulta la gent menor de 40 anys. No? I alguns que en tenim més. I que ja ens hem reciclat perquè és molt pràctic. No? Bé, clar, aquesta realitat, diguem-ne, que era la primera idea que teníem, no? A veure, quan se'm va fer l'encàrrec, jo immediatament, clar, vaig pensar en els meus alumnes, com busquen la informació els meus alumnes. Aleshores, en cap moment se'm va pensar, o sigui, és que no em va passar pel cap que fos en paper, o sigui, és que ni mig segon. I de fet, quan em va preguntar, que crec que va ser la Judit, em va preguntar, però això anirà en color? Clar, em vaig quedar amb una cara d'interrogant. Evidentment que va en color, és que en línia les coses van en color, no? Vull dir, com ha d'anar en blanc i negre? No, no pot anar en blanc i negre, vull dir, no. No és blanc i negre, això va en color. Tampoc espereu molts colors, eh? A veure, una cosa així una mica controlada, també, com la terminologia, controlada. Blavet, una mica de beix i tal, poc. Però, o sigui, per a mi el que em semblava essencial era que fos una gramàtica en línia i que estigués pensada en línia i que estigués pensada per a ser consultada en línia. Per tant, no és una gramàtica digitalitzada. No és una gramàtica en paper. O sigui, quan veus el paper, allò no és la gramàtica. Quan estigui en la plataforma, allò és la gramàtica. Molt bé. És una reformulació de la GIEC i no és un resum de la GIEC, és una reformulació. Hi ha canvis en l'arquitectura, canvis profuns que jo no sé si es veuran, perquè clar, quan ho llegeixes et sona igual, dius, ui, és igual. Us sonarà igual, però no és igual. L'arquitectura de baix, els fonaments, diguem-ne que el que hem mantingut la façana i hem canviat les habitacions. Però la façana, i no només la façana, el contingut és el mateix, òbviament, és que ha de ser el mateix. Però presentat d'una altra manera per adequar-se a unes altres necessitats. I és una gramàtica de consulta, això ja ho he dit, no és una gramàtica escolar. Tampoc no espereu una gramàtica escolar. La gramàtica bàsica s'aproxima més a una gramàtica escolar, però tampoc no ho és, perquè creiem que tampoc és l'Institut d'Estudis Catalans qui ha de fer la gramàtica escolar. El que hem de fer és un format que puga permetre aplicacions a l'escola, i això és diferent. D'acord? Una altra cosa és que en un altre moment es puga fer alguna versió més pròxima a una gramàtica escolar. Ara estic parlant de la bàsica, l'essencial no ho és. És una gramàtica de consulta. Per tant, manté el contingut fonamental de la gramàtica de la llengua catalana, el reorganitza, ajuda a la consulta, fa d'interfície entre la gramàtica de la llengua catalana i la futura gramàtica bàsica, que ara ja estem avançant bastant i que aquesta sí està pensada en paper, també amb colors, però pocs, perquè el paper costa més diners,
i costa diners, de fet, en línia no, i destaca l'ús formal i la norma i, en alguns casos, intenta destacar més els aspectes funcionals, encara que no podem introduir la part discursiva, perquè la gramàtica essencial és una reformulació i, per tant, només podem reformular el que hi ha, no podem reformular una cosa que no hi era. Això seria, diguem-ne, una altra tasca. Molt bé, en aquest, bé, això és el contingut dels capítols i això és la distribució. Ara resulta que hi ha més sintaxi, 73%, hi ha més necessitat, de tota manera, així hi ha trampa. I és que, clar, en la morfologia hem tret totes les conjugacions i això eren com 100 pàgines, no? Entre totes les conjugacions, això ja veurem com anirà, segurament anirà a través d'un conjugador en línia o igual, o si no, anirà amb un enllaç a... No tenia sentit tornar a repetir perquè allò no és reformulat. O sigui, a banda també tenim el conjugador d'Optimot, és a dir, no era una necessitat estricta, no? No cal repetir el que ja hi és. I tenim 30 capítols, hem ajuntat alguns capítols, n'hem separat algun, hem canviat coses de lloc, una mica, eh? I aquesta és la distribució. Com veieu ací, en nombre de pàgines, l'essencial correspon al 58%, però en nombre de caràcters correspon al 51%. És a dir, que hem arribat, que era el meu objectiu, a la meitat, de reducció d'espai, o sigui, però no de contingut, sinó de... això, de paraules, no? Clar, també guanyem una mica d'espai, per què? Perquè per els quadres tenen molt de blanc. Igual com la bàsica encara és pitjor perquè està plena de blanc. Llavors què passa? Que en realitat la bàsica serà el 30% de la gramàtica en extensió, però en paper no, perquè com que hi ha molt de blanc, doncs això és un problema, són problemes que hem de gestionar. Molt bé, això és la gramàtica de la llengua catalana, ho dic ara visualment, simplement perquè vegem això, que no hi ha blanc, no? I això és la gramàtica essencial, això és com comença la gramàtica essencial. Això és una versió provisional. No serà exactament així, això és la versió de prova. D'acord? Per tant, això és el mateix tema, això és el tema de la negació, el capítol de la negació, el darrer, i això és l'índex del capítol 35 de la negació. La plataforma és provisional, serà més o menys així, però no exactament, i això és la negació. I això és, per exemple, doncs la negació, l'apartat 3, altres activadors negatius, així tenim les paraules clau, això ho havíem d'haver canviat, les paraules clau, que ara explicaré això com funciona, el terme de capítol, per tant, així, en aquest punt és on s'explica el concepte d'activador negatiu i hi ha una pantalla emergent que ens traurà la definició, però en realitat aquesta definició en aquest punt tampoc la necessitem, perquè ja la tenim en text. Aleshores, les definicions que més necessitem són aquestes que apareixen en la plataforma sempre, independentment de en quin punt del capítol estiguem, en quin punt de la pantalla, ens va seguint. Les paraules clau ens van seguir i ens permeten, ara ho veurem, anar al glossari, o sigui, en qualsevol moment podem anar al glossari. I després tenim ací, veiem la lletra menuda, aquesta N que ens diu si hi ha informació d'interès normatiu o d'ús, i aquesta seria més o menys, diguem-ne, una idea de la pantalla. En aquesta pantalla veiem, continuem veient que ens apareix activador negatiu, però així no s'està definint activador negatiu, això ja s'ha definit abans, però continuem tenint-lo perquè estem llegint, per exemple, termes de polaritat, bueno, en aquest cas són activador, però termes de polaritat, no es veu tota la pantalla en aquest cas, però bé. Si necessitem, o per exemple s'està parlant de que és un activador negatiu, no sé què, i ens apareix terme de polaritat, per exemple, o quantificador negatiu, doncs en un moment donat podem, en aquest cas terme de polaritat, podem anar i recuperar la definició de terme de polaritat o del que necessitem. Tens aquí just davant del quadre, tens aquí terme de polaritat negatiu, aquí just aquesta línia. Sí, sí, sí. Bé, és igual, ja es veu. És que jo tinc mala perspectiva. D'acord? I després aquí tenim el quadre que no es veu sencer, però tenim, per exemple, no, és un activador, tipus de marca de negació, activador, categoria adverbi, els exemples, i aquest més que ens envia a l'apartat on s'explica això.
De fet, pràcticament cada fila correspon a un paràgraf dels que ve darrere, de manera bastant sistemàtica. De tal manera que podem anar directament, dius, ai, a mi m'interessa només, jo què sé, les preposicions, o sigui, sense. Estem més directament a l'explicació de sense. No t'ho has de llegir tot, ni has de buscar a veure on parla de sense, sinó que fas així i et porta sense. Bé, això també es fa, bé, així tenim revisions internes, revisions externes, etc. Això seria, diguem-ne, en general, com l'aspecte general de la plataforma. Passem ara a la part de glossari, la part terminològica. La terminologia en GIEC, això ja s'ha dit i fins i tot s'ha llegit una miqueta aquesta diapositiva, per tant no la llegiré, però ja s'ha dit, però és d'on partim. Doncs partim que la terminologia de GIEC és bàsicament una terminologia tradicional, consolidada en el sentit que ha explicat molt bé la Mercè Lorente, no tradicional com dels temps de Fabra, sinó la terminologia que s'ha anat consolidant en la tradició catalana amb algunes llicències i amb algunes noves aportacions i aquestes i amb la introducció, com es diu en la diapositiva, amb la introducció d'alguns elements, d'alguns termes de tradició o d'introducció més recent. D'altra banda, també s'indica en la introducció de la gramàtica de la llengua catalana que els capítols introductoris, també ho ha esmentat la Mercè Lorente, contenen definició de termes que poden ser de caràcter més general i això afecta els capítols GIEC 1, 6 i 13, que nosaltres hem eliminat. Això en tenim tres menys. Per què? Perquè, lògicament, han passat a glossari. Clar, aquests capítols, en la nostra concepció, no eren necessaris, perquè, a banda, no esperem que en el cas d'una concepció en línia, no esperem que ningú hagi d'anar a un capítol introductori a veure els termes, ja els té disponibles sempre en pantalla, no necessita anar a un capítol específic, perquè ja els té sempre disponibles. Molt bé, llavors, des del principi es van plantejar que l'adaptació terminològica era un dels elements clau de l'adaptació de la gramàtica, és a dir, si el que ens proposem és rebaixar el nivell o si volem canviar d'esfera, és a dir, anar d'una esfera de comunicació especialitzada a una esfera més de formació o de divulgació, per agafar la terminologia que utilitza, per exemple, Franquesa, un dels elements claus era la terminologia. Havíem de treballar la terminologia com a element que rebaixés el grau d'especialització de l'obra, perquè la gramàtica de la llengua catalana té un alt nivell de complexitat conceptual i terminològica i hi ha terminologia no coneguda en general o canvis respecte de la terminologia tradicional, hi ha variació denominativa, tot i que és cert que és una variació molt controlada, ben introduïda i a més feta, com s'ha explicat, amb la intenció que si hi ha dues denominacions que més o menys poden ser conegudes, que es vegin representades, perquè qui conega una denominació i no conega l'altra puga saber que en realitat s'està referint al mateix concepte, i també hi ha termes que corresponen a diferents conceptes, però a mateixos referents. Això ho comentaré al final, i això presenta una sèrie de problemes. És a dir, quan nosaltres ens hem enfrontat a la reformulació de la gramàtica de la llengua catalana, hem posat com a focus, ja ho he dit abans, la simplificació terminològica. La simplificació terminològica implica, entre altres, abordar aquests problemes. Necessitat de rebaixar, veure com gestionem la terminologia nova, veure com gestionem la variació denominativa i veure com gestionem els problemes de relació terme-concepte. Estic simplificant, després ho exemplifique amb més detall. Molt bé, llavors vam dir, hem de fer un glossari. Immediatament, això era bàsic. Hem de fer un glossari, el glossari GIEC. El glossari, com hem vist abans, en el text es destaquen els termes, com hem vist en activador negatiu, el destaquem i això et remet al glossari. Però tu al glossari qui consulta pot anar-hi en qualsevol moment i a banda accedir, els termes de capítol apareixen sempre dalt de la en pantalla. No?
El glossari inclou, com veurem ara tot seguit, els termes definits i exemplificats, i això també és molt important, perquè de vegades és més, dona més informació, com m'explicava la doctora Camps, dona més informació, la informació indirecta, que no la informació directa. O sigui, una definició pot ser opaca, o bastant, a veure, opaca, en principi no hauria de ser opaca, però per a un determinat usuari, una definició pot no ser informativa perquè no té els elements per a descodificar-la. I en canvi, amb els exemples, sí que pot entendre de què s'està parlant. Per això definim per dues vies, per la via definició i per la via exemple. I el glossari, com veurem ara, s'indica l'apartat on es defineix aquell concepte i altres apartats on es tracta el concepte. De tal manera que el glossari també és un índex de tota la gramàtica. Els termes es defineixen de manera sistemàtica en text i en glossari, en general seguint els principis de definició terminològica en glossari. En text, no tant, ara ho explicaré per qüestions òbvies de fer llegidor el text. I, com ja he avançat, cada capítol inclou unes paraules clau que són sempre presents en pantalla. Vam diferenciar, o sigui, el glossari conté més termes que les paraules clau, perquè en alguns capítols n'hi ha molts termes, pot haver-hi, jo què sé, 18 o 20 termes, no he calculat el nostre màxim, però... I més de 20 és possible també, no? La Judit, que ho ha patit, ho sap. Evidentment no té sentit que en la pantalla apareguin 25 termes, per tant el que fem sempre és una selecció que encara hem d'acabar de fer, és a dir, quan això ho volquem a plataforma, igual algun dels termes que inicialment hem seleccionat com a mot clau caurà, perquè el que volem és que siga una línia, no sé si dues, però clar, depèn del tema, hi ha temes que tenen més densitat terminològica que uns altres, això, clar, depèn del capítol. Molt bé, doncs, això és el nostre glossari. El glossari, tenim per exemple negació de constituent, negació que afecta només una part de l'oració. Ja sabien, no per casualitat, la resposta. Apartat on es defineix 35.2, no serà 35, serà el 30, encara no hem fet la renumeració, perquè això es fa al final, i capítols on apareix aquest terme, encara no apareixen, però apareixerà. I això ens remet també directament al lloc on s'explica. O sigui, podem anar per un costat o per l'altre. Podem entrar a la informació. Negació expletiva, negació racional, nom, etc. O sigui, que tenim en aquest cas tots els conceptes definits i exemplificats, localitzats a través del glossari, que amb una relació constant directa amb el text. Com hem fet el glossari? Doncs bé, el primer que vam fer, hem fet tota una sèrie d'operacions complexes i no necessàriament successives, que bàsicament impliquen les operacions següents. Identificació dels candidats a terme en GIEC i els contextos en els quals es defineixen de manera més o menys directa, és a dir, hem fet el que en terminologia es coneix com un procés de buidatge. Aquest procés de buidatge en realitat no s'ha aplicat a tota la gramàtica, sinó que en una primera versió. El procés de reformulació té moltíssimes versions, és un procés de revisió cíclica, en què en cada moment de la revisió es fan unes operacions i es revisen unes altres de les operacions anteriors. Aleshores, en la primera versió, que era versió 0, no era ni primera, era versió 0, ja eliminàvem algunes parts de la gramàtica de la llengua catalana. Per tant, aquestes parts ja eliminades, diguem-ne que els seus termes ja anaven fora directament, clar, aquells ja ni els consideràvem, no? Per tant, identificàvem en el text que ens anava quedant inicialment, per tant, més que el que quedaria al final, hem identificat els candidats a terme, després hem valorat i seleccionat els termes, conceptes per a essencial, és a dir, no tots els termes identificats s'han quedat al final, sinó que si s'ha vist que convenia eliminar-ne algun, s'ha eliminat, i els hem classificat en mantinguts, suprimits i transformats. Hem creat una base de dades de treball en la qual apareix el terme i la definició en GIEC
i el terme i la definició en text en essencial. A partir d'això hem fet la definició de glossari, que és diferent de la definició de text, i hem revisat la definició de text perquè estiga d'acord amb la del glossari, tot i que no ha de ser igual, per motius clars, perquè una cosa és definir en text que ha de tenir una redacció fluida i relacionada amb com s'introdueix la resta de la informació, i en glossari és una definició A és B, i a més descriptor tal, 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 no? O sigui, amb un ordre molt determinat. Després s'ha incorporat aquesta informació al glossari terminològic d'essencial, que és el que hem vist, que conté el terme, definició, exemples i els apartats, i hem fet una selecció dels mots claus que apareixen en la part superior de la pantalla. Això en global, tot i que les dades d'essencial són provisionals encara, perquè encara hi estem treballant, encara que està acabat, però acabat del tot, encara sempre queden cues, ens dona més o menys la situació següent. La gramàtica de la llengua catalana, GIEC, té un índex analític. Un índex analític no és un glossari, és diferent, com sabeu, però a banda és prou diferent. Aleshores, l'índex analític de GIEC conté 8.346 registres, dels quals ens diuen des de l'Oficina de Gramàtica que uns 4.000 corresponen a conceptes i 4.000 a mots. A mots vol dir, per exemple, doncs, o sigui, concepte seria activador o terme de polaritat, i mot seria pas, la paraula pas. Clar, nosaltres el mot no el tenim incorporat com a glossari, apareix dins de la gramàtica. Correspondria a 455 termes de nivell bàsic i 928 termes subordinats. I després hi ha 73 sinònims complementaris, és a dir, remissions, no? D'això de quan hi ha variació denominativa. Nosaltres, en un càlcul que encara és provisional, perquè és un tema que hem començat a treballar arran d'aquesta presentació, però hem de treballar encara més, tenim aproximadament 603 termes. Encara que siga provisional i encara que un índex analític no és un glossari, és a dir, en índex analític apareixen moltes coses que realment no són termes en sentit estricte, però ja ens dona, diguem-ne, una idea que la reducció conceptual, terminològica, diguem-ne, deu ser bastant important. Encara que no ho és tant, perquè no hem reduït els conceptes, no hem reduït els conceptes, excepte en una part mínima que ara explicaré amb alguns exemples. Per tant, diguem-ne que ens movem, que en gramàtica de la llengua catalana el que hi ha és un índex analític, nosaltres fem un glossari que està relacionat amb un índex analític, però no és un índex analític, ni tampoc s'utilitza com un índex analític. L'índex analític funciona d'una manera, evidentment és necessari en una obra en paper, o és molt important en una obra en paper, òbviament en una obra en línia no necessites un índex analític, necessites un glossari. Això és el que hem fet. Molt bé, un exemple d'índex analític de la gramàtica de la llengua catalana. Pronom. Això seria, doncs es diu pronom, i després tipus, adverbial, anafòric, i després es posa també, vegeu, pronom feble d'acusatiu, per exemple, pronom d'acusatiu, pronom feble d'acusatiu, o, per exemple, pronom neutre, o, vegeu, o, vegeu pronom demostratiu. Així és com està concebut, com està fet l'índex analític de la gramàtica de la llengua catalana. He fet només una prova, una il·lustració, i he agafat l'índex analític d'adjectiu de la gramàtica de la llengua catalana, que té 43 entrades, i he agafat el nostre glossari, on apareix adjectiu, i adjectiu apareix 9 vegades. Nosaltres tenim només adjectiu, adjectiu adverbial, adjectiu qualificatiu, adjectiu relacional... Bueno, ara he anat en desordre perquè aquestes quatre són paraules clau, per tant apareixeran dalt amb altres perquè hi ha altres elements, però encara que l'adjectiu és un capítol sol, per tant apareixeran només aquestes quatre, i després tenim adjectiu aspectual, adjectiu de manera, adjectiu focal, adjectiu locatiu i adjectiu modal. Tenim adjectiu invariable i variable, però no com a terme, utilitzat dins de text, però no com a terme i no definit com a terme. I també tenim numeral cardinal, que ens apareix en... O sigui, apareix adjectiu numeral, però nosaltres no ho tenim com a adjectiu, sinó perquè els numerals apareixen en el capítol dels numerals.
que és el 17 i no el 15, que és el dels adjectius. Aleshores, crec que això ens dona una il·lustració de què és el que hem fet. O sigui, com, tenint en compte que els 43 que apareixen en l'índex analític no és que siguin termes en sentit estricte, però sí que són entrades que s'han considerat importants per a facilitar la cerca en la gramàtica. Però crec que sí que il·lustra el canvi de perspectiva. El que vull és simplement que vegeu una miqueta el canvi de perspectiva que implica l'operació que nosaltres hem fet. La nostra operació, nosaltres no hem seguit l'índex analític de la gramàtica de la llengua catalana, no l'hem considerat. Nosaltres hem fet una operació pròpia de buidatge de la gramàtica de la llengua catalana i després hem acabat, al final de tot aquest procés que he explicat, hem acabat amb això, en el cas de l'adjectiu. Quatre paraules clau, cinc termes més i altres denominacions que apareixen però no són termes, no les considerem, no les tractem com a termes. Molt bé, com hem arribat a fer això? Molt bé, doncs hem arribat fent les tres operacions que he enunciat abans. Hem mantingut termes, la majoria dels termes, d'acord? No la majoria de les entrades d'índex analític, això és diferent. Hem mantingut termes, hem suprimit termes i hem transformat termes. Doncs ara il·lustraré una miqueta com hem fet aquestes tres operacions. Molt bé, quan hem mantingut els termes, hem procurat que les definicions, clar, això és el que demana, no? Una definició terminològica, reflectisca adequadament el sistema nocional que hi ha al darrere. Us he posat en aquest cas alguns termes relacionats amb pronom, aleshores tenim pronom, pronom feble, pronom fort, pronom personal. Pronom, el descriptor, mot gramatical. Pronom feble, pronom sense accent de mot. Pronom fort, pronom personal amb accent de mot. I pronom personal, pronom que designa la persona gramatical. Fixeu-vos que aparentment hi ha una asimetria. Clar, podríem haver dit pronom amb accent de mot, però és que els forts només poden ser personals. Clar, són els febles els que poden ser personals, adverbials, etc. Aleshores, la definició ja inclou aquesta diferència intrínseca d'acord amb el concepte de pronom de la gramàtica de la llengua catalana. Clar, una altra cosa és si tens un altre concepte de pronom. Per exemple, jo com a investigadora en tinc un altre, però això és un altre tema. A mi el que em demanen és reformular la gramàtica de la llengua catalana, no canviar-la com jo individualment, Maria Josep Cuenca, l'hauria escrit, perquè no és aquest el cas, no és l'encàrrec. No és el que s'ha de fer, ni és el que convé de fer. El que convé de fer és això. D'acord? Aleshores, fixem-nos com mantenim, o sigui, fem les definicions, però aquestes definicions els estan establint nivell, ens estableix que pronom és de nivell bàsic, mot gramatical, quan es diu mot no sé què, és categoria de nivell bàsic, i les altres són categories de nivell subordinat. I ens situa en quin nivell ens estem col·locant. I per tant, es està fent una xarxa conceptual. Això és el que ha de fer un glossari terminològic, una xarxa conceptual. És a dir, no només definim els termes, sinó que els situem nocionalment en la seva estructura conceptual, que és molt més que donar una definició. I a més, els exemplifiquem. I exemplifiquem cada cas. O sigui, cada cas que és rellevant. Per tant, si tu no saps que és un pronom personal, doncs veus que és jo portaré el vi, posem jo en rodona, viatjarà amb vosaltres, i ja li he donat el regal, li. I així veiem que se li diu pronom tant a un element de primera com de segona com de tercera persona. En podíem haver posat un altre, però clar, quan són pronoms personals són persones i per tant no poden ser coses, no? En aquest cas. Encara que poden referir-se a coses, això és un altre tema, no és que estic pensant en el que havies dit tu. Molt bé, com us deia, la definició de glossari i la definició de text no són iguals. S'hi assemblen, clar, òbviament, però no són estrictament iguals, perquè la definició de text és una definició redactada, tot i que ens hem obligat, en general, a una definició, sobretot quan és l'apartat on s'explica aquell concepte, a una definició de terme és definició. Els pronoms són elements gramaticals, que, etc, etc. Els pronoms febles no disposen d'accent propi, etc. Els pronoms forts tenen accent de mot. Els pronoms personals són elements nominals definits que designen una persona o entitat, etc. Fixem-nos en una cosa, que és que la definició també és diferent, o sigui, de vegades un terme es defineix dues vegades,
en llocs diferents. Aleshores, si la definició es dona en la introducció, pot ser una definició més laxa, perquè es tracta d'introduir, no d'explicar. En canvi, quan encapçala el capítol, com en el cas dels pronoms personals, això encapçala apartat, és una definició molt més semblant a una definició terminològica, la definició de glossari, i de vegades és més informativa que la definició de glossari, perquè aquesta definició s'ha de reorganitzar tota la informació que ve després en l'apartat. Per tant, per això no són iguals les definicions, no han de ser iguals. Les definicions de pronom, pronom feble i pronom fort que he col·locat en aquest cas són les que corresponen a la introducció del capítol dels pronoms. I per tant, clar, en introducció, diguem-ne que de vegades no podem donar tant de detall perquè falten elements de la peça per a poder entendre. Per tant, les definicions de text també s'adequen al punt i a la funció que tenen. Així també es veu en aquest cas, per exemple, les preposicions tòniques són paraules que es caracteritzen per poder introduir un sintagma nominal i a diferència de les àtones tenen accent propi. És una definició molt més completa que la definició terminològica, que és preposició amb accent propi, en oposició a preposició àtona, preposició sense accent propi. Clar, per tant, hi ha una correlació entre definició glossari i definició text que funcionen de manera coherent però diferenciada. En alguns casos hem fet definició per extensió i definició per intenció. Per exemple, forma verbal no finita és forma verbal sense morfema de temps, etc, etc, correspon a infinitiu, gerundi, participi. Ho hem posat com una mena de nota. Seria el que equival en les entrades terminològiques a una nota. Les definicions terminològiques no poden incloure més d'una frase. De fet, això no és part de la definició, però sí que ens permet, en algun cas, no habitualment, però sí que de vegades ens ha semblat que era important introduir una definició per extensió. A què correspon? Perquè era molt més clara que una definició per intenció. Això també es passa en les formes dels pronoms, forma elidida, plena i reduïda, on darrere la definició, entre claudatos en aquest cas, hem posat quines són les formes. Tot i que dins tot això apareix explicat, en quadre, repetit 30 vegades, és igual. Simplement és que cadascun dels elements ha de poder-se llegir autònomament, ha de tenir una autonomia. Molt bé, tenim els termes que hem mantingut. Com dic, hem mantingut la majoria de termes en realitat, encara que no ho podem valorar perquè alguns com que els hem eliminat, diguem-ne, sense saber-ho, perquè no hem eliminat el terme, hem eliminat el contingut que ja anava, però no hem eliminat tant de contingut, hem eliminat explicació respecte de contingut, no tant contingut en sentit estricte. Però alguns termes s'han suprimit. Bàsicament s'han suprimit per dos motius, o bé perquè són termes de nivell subordinat, molt subordinat, és a dir, termes molt especialitzats, i en la mesura que hem pogut eliminar-los, i ha costat perquè de vegades el fet d'eliminar el... O sigui, clar, si has de parlar d'un fenomen, el terme és la manera natural de parlar-ne. Per tant, de vegades la decisió d'eliminar un terme implica eliminar un concepte o integrar conceptes que en la gramàtica apareixen com a separats. Per tant, és un tema delicat que s'ha de pensar molt. I els hem eliminat perquè siguen de nivell subordinat en alguns casos, o hem eliminat, ara ho comentaré, la variació denominativa, els sinònims. Per exemple, hem eliminat sonicitat, ha costat, perquè hi ha molta reticència, ja sabeu, eliminar fa pena, no? Li has agafat afecte. Ara he de traure sonicitat, sí. Mira, sabeu què és la sonicitat? No, doncs he fet bé d'eliminar-lo. Tema, base temàtica, alomorfia, alomorf, forma supletiva, monoftongació, conjugació mixta, radical supletiu, adverbi de manera gentiu, adverbi de manera relacional, negació externa, negació interna, coda sintagmàtica, coda plurisintagmàtica, coda relativa, buidament, romanent, eliminats. No en són tants, perquè de 8.000 ja veus. N'hi ha més d'eliminats, però tampoc n'hi ha tant. Jo volia eliminar més, però no era tan fàcil. De fet, volíem eliminar més, però no és tan fàcil. Bé, hem eliminat variació, hem eliminat... També l'he eliminat un altre, que ara el comentaré, que és l'estrella, que és l'escarit, ja ho he avançat. Aquest ha costat molt eliminar-lo. Sí. Bueno, en realitat no l'hem eliminat, l'he transformat, per això no és tan en eliminació. Bé, hem suprimit sinònims i variació denominativa. Per exemple, nom substantiu,
No, nom. Nom discontinu, comptable. Nom continu de matèria, no comptable. Oració de relatiu restrictiva, especificativa. No restrictiva, explicativa. Parataxi, coordinació. Hipotaxi, subordinació. Bé, normalment aquestes són denominacions que en la gramàtica apareixen com a sinònims, o sigui, allà s'introdueix que li pots dir d'una manera, li pots dir d'una altra. En la gramàtica s'explica el matís que pot tenir una denominació o una altra. Nosaltres el que hem fet és de vegades eliminar directament i de vegades el que hem fet és deixar el terme en glossari, de vegades també en glossari i en text, però després no tornar-lo a utilitzar mai més. Per exemple, antropònim, antropònim, substantiu i topònim, els hem eliminat. Que direu, home, igual no calia, igual no calia, però ens ha semblat que, a veure, que facilitava la comprensió. Aleshores, apareixen en glossari com vegeu nom de persona, vegeu nom geogràfic, d'acord? I en text, per exemple, es diu els noms propis de persona o antropònims estan integrats pels noms de pila o prenoms, etc, etc. A partir d'aquest moment ja no es torna a utilitzar antropònim. Els noms, també anomenats substantius, constitueixen una classe de mots oberta. Ja no torna a aparèixer substantiu. Però si algú diu, ai, substantiu, se'n va al glossari i veu que sí que apareix substantiu i que et diu, nosaltres sempre li diem nom. Normalment, o nom geogràfic, topònim, és igual, i l'introduïm i després ja res. Normalment, ai, ara no sé, no sé, hem anat al 107, és igual, ja tornarà, perquè tenim més exemples. Hi ha casos en els quals un mateix component terminològic s'ha tractat diferent, així, ja sé el que volia dir. Normalment hem triat aquell terme, dels dos termes, el que ens semblava que era més conegut per la tradició o el que era més transparent, depèn del cas. Per exemple, en la gramàtica de la llengua catalana apareixen les denominacions possessiu, preposició, feble i fort o forta al costat d'àton i tònic. Nosaltres en aquest cas hem utilitzat com a terme àton i tònic. D'acord? En canvi, en pronom també es parla de pronom àton i de pronom tònic i nosaltres com a terme parlem de pronom feble i de pronom fort. Per tant, s'ha eliminat la sinonímia. La qual cosa no vol dir que, clar, es diu el pronom feble és un pronom àton, si s'està utilitzant, però no s'està utilitzant terminològicament, és diferent. Aleshores, per exemple, és el que estava dient, pel seu caràcter àton, la vocal dels pronoms o i pot rebre pronúncies diferents. Estem utilitzant àton, però no terme pronom àton. El terme és pronom feble. Els pronoms reflexius febles, veig que s'han ensenyat les cursives, són pronoms personals àtons. O restrictiu, no restrictiu. En algun moment utilitzem modificador no restrictiu, però no com a terme. Com a terme diem el que siga adjectiu especificatiu o relativa especificativa i explicativa. I no no restrictiva o restrictiva. De vegades això implica perdre precisió. En som conscients, vull dir, són més precisos els altres termes, però a l'hora de triar entre precisió i facilitar la comprensió, hem pensat que era més important facilitar la comprensió que una precisió que és molt evident per als especialistes, però pot ser poc evident per a una persona que no sigui especialista. Transformació de termes, hem transformat termes, per exemple, silabificar, l'hem eliminat, encara que no sé si ho hem fet sistemàticament, crec que alguna se'ns escapa, de tota manera igual alguna després fem un cercar i busquem, però en general en comptes de dir silabificar diem formar síl·laba, per tant no és terme, és una paràfrasi, no? Risotònic, què és risotònic? Pues jo no ho sé, doncs ja no li diem risotònic, li diem constituent verbal amb accent el radical, ui que llarg sí, però s'entén, no? Arisotònic, constituent verbal amb accent en la desinència, molt llarg, però més clar, no? Sufix preaccentuat, sufix àton. Dius, això no és precís. Sí, però sufix àton s'entén. Sufix preaccentuat, dic, què deu ser, no? Pense. Sí. Si m'equivoque m'ho dieu i ho tornem a incorporar. Ara la Judit és mort. No, jo avui no hi soc. Hipocorístic. Nom propi amb caràcter afectuós o familiar. Cal tenir en compte que en alguns casos sí que són d'ús bastant freqüent, per exemple, sufix preaccentuat és bastant freqüent, però hipocorístic es diu com una vegada en la gramàtica,
val la pena mantenir un terme que pot generar una certa dificultat de comprensió per a mantenir-lo una vegada en la gramàtica? La meva resposta és no. I això és el que hem fet. Ho desterminologitzem, no? Sempre que hem pogut, tampoc és tant, eh? Remàtic, informació nova en el discurs. Temàtic, no allò de què es parla. Informació coneguda en el discurs. Construcció absoluta de gerundi, construcció perifèrica de gerundi amb subjecte explícit. Em diràs, cara, amb quin canvi que has fet. No, és que en text és molt més clar això que allò altre, ja ho veureu. Vull dir, en text, en aquell context. El que fem és explicar què és, de vegades és més comprensible explicar què és, doncs això, una construcció de gerundi perifèrica, que està pels costats i que té un subjecte explícit. Què és una construcció absoluta de gerundi? Si has estudiat llatí sí que saps què és, però si no has estudiat llatí, gran pèrdua per a les generacions actuals, doncs no saps què vol dir construcció absoluta, no? M'imagino que la gent no ho sap, doncs l'hem eliminat. Escarit, sintagma nominal escarit. Doncs ara es diu sintagma nominal sense especificador, no és un terme, o sigui, és una paràfrasi, eh? No és un terme, d'acord? Aleshores nosaltres diem, en el capítol 14, a vegades el sintagma nominal porta més d'un especificador o no en porta cap, i en aquest cas parlem de sintagmes nominals sense especificador o escarit, ja no apareix mai més. O sigui, el col·loquem així per si a algú li agrada i vol utilitzar-ho perquè efectivament és més precís, però si li podem dir sintagma nominal sense especificador, que és el que vol dir més coses, però amb això nosaltres ja fem, d'acord? Per al que necessitem, ja fem. I a partir d'aquest moment ja està. En sintagmes nominals sense especificador, les nous comptables s'utilitzen en plural. Compra maduixes, doncs això és un escarit. Bé, però no ho diem. Simplificació formal o conceptual. De vegades el que fem és intentar, si hi ha un element que podem eliminar del terme, el simplifiquem. Per exemple, verb inacusatiu incoatiu. Verb incoatiu, quan te'n vas a la definició d'incoatiu ja et dirà que és inacusatiu. O no, perquè no me'n recordo. Igual t'explica que és un verb incoatiu i no cal que sàpigues si és inacusatiu, si és ergatiu. Tot això són detalls d'especialista, però a la gent normal ja és prou difícil saber que és un verb incoatiu. O sigui, damunt és inacusatiu, incoatiu. Quantificador additiu més, quantificador més. Tu ja saps que és additiu o no, però doncs més. No? Esdeveniment no duratiu, esdeveniment puntual. De vegades hem intentat canviar etiquetes negatives i transformar-les en positiu. És més fàcil processar la informació en positiu que la informació en negatiu, perquè, com és evident, la informació en negatiu implica un doble processament, en positiu i en negatiu, per tant, en positiu. Adjunt comitatiu, novament, llàstima, s'ha perdut el llatí. Si no estudies llatí o alguna llengua que té casos, doncs això de comitatiu, no sé si és un comitè o què, de companyia. Casos problemàtics, acabem. Hem tingut molts problemes, encara els tenim, però hem tingut, o sigui, casos que era molt difícil donar una bona definició i encara hi ha definicions que molt contents no estem, o contentes, que són més aviat xiques. Dic més aviat pel David, per no excloure'l de la tasca. Bé, per exemple, temps. Una cosa tan fàcil com temps, diràs, oh, temps és molt... Ah, que és fàcil definir temps. Sí, sí, resulta que hi ha polisèmia. Resulta que el temps és el temps dels adverbis de temps, però també és el temps verbal, i també és el temps com a propietat gramatical que s'oposa a l'aspecte i al mode. Ara defineixo. Molt difícil. Ha sigut molt problemàtic, no n'estem contents. Bueno, encara, segons com, el conjunt de formes del paradigma verbal en realitat també és la conjugació. És a dir, en aquest àmbit, que és una cosa tan bàsica, resulta que hi ha una dificultat de definició per a donar una definició correcta i prou distintiva, inimaginable. Inimaginable si no t'obligues a definir tots els termes que estàs utilitzant. Clar, si t'obligues a definir-los, et trobes amb aquests problemes i has de donar una solució, perquè no podem deixar en blanc, que de vegades tindríem ganes de posar, mira, aquesta ja no puc definir-la perquè ja no em supera. No, clar, hem de posar una definició. I hi haurà definicions que estaran més ben fetes i hi haurà alguna definició que no serà tan meravellosa, però al darrere hi ha problemes, no? Subjacents de la manera de representar el coneixement.
Un altre problema que ens ha portat de corcoll, ara ja fa temps i ja ens l'hem oblidat, però fa un any era una d'aquelles coses que cada vegada teníem un problema, no? Forma velvar finita, no finita, no personal i personal. És que resulta que són correferencials. O sigui, les formes finites són personals i les formes no finites són no personals. Tot el que vam dir, mira, fora, només finita i no finita. De fet, només utilitzem finita i no finita. Però quan s'està parlant de les marques de persona, clar, el que hi escau és parlar de formes no personals. De fet, fem una remissió. Només utilitzem finita i no finita, però no personal s'ha de parlar, s'utilitza en algun moment de la conjugació verbal. Estan definits diferent, però, com es veu pels exemples, són correferencials, remeten al mateix concepte. Per tant, és un problema. L'hem resolt d'aquesta manera, crec que és una bona solució. Altres solucions serien bastant difícils. Són possibles. Un altre problema, la selecció del descriptor. Darrere d'aquests problemes no són problemes terminològics, són problemes de conceptuals i de tradició gramatical. Clar. Per exemple, resulta que, segons la gramàtica tradicional, els numerals poden ser cardinals, ordinals, multiplicatius i fraccionaris, no? Quatre tipus, no? Però és que resulta que des d'un punt de vista sintàctic no tots són iguals. Resulta que els col·lectius són noms i els ordinals són adjectius. O es comporten com a. O, dit d'una altra manera, en la gramàtica de la llengua catalana es considera que els cardinals i els multiplicatius sí que són numerals, o sigui, són quantificadors, però els altres dos no. Ja tens un problema, perquè resulta que tens conceptes que estan relacionats, però els has de posar descriptors diferents. Perquè, clar, el que no hem fet és canviar la categorització gramatical de la gramàtica de la llengua catalana, independentment que en algun cas ho hauríem preferit, però no ho hem fet, per no crear el conflicte que es parlava. Tu imagina't, si hi ha conflicte amb el diccionari, imagina't que una gramàtica li diu quantificador i l'altra li diu adjectiu, o al contrari. Clar, això no ho podíem fer per coherència. Però això s'ha plantejat un problema de descriptor, que en realitat són elements que aparentment pertanyen, són subordinats de numeral, però clar, és que numeral és una categoria, des del punt de vista que s'adopta en la gramàtica de la llengua catalana, numeral en realitat és una categoria semàntica, no és una categoria morfosintàctica. Problema. Més problemes. L'article neutre. Hem de posar el glossari en l'article neutre? Home, l'hem de posar en glossari. Però què és un article neutre? És que l'article neutre no és un article. És una paraula que ve d'una altra llengua i que se'ns ha enxufat en el nostre sistema. Però article no és un article. En realitat, l'article neutre és un ús d'una forma, de la forma lo. I aleshores, aquesta, ja dic que a alguns aquesta definició no els agrada, però jo animo a la gent que no li agrada que me'n doni una altra de més bona. No li podem dir article perquè dins del sistema del català l'article neutre no és un article del sistema del català, és un ús de la forma lo, com a article definit amb valor individualitzador o ponderatiu. És un ús. I per tant, s'ha definit com a ús. No fa bonic, no fa bonic. Clar, perquè dius article neutre, el descriptor hauria de ser article, però és que conceptualment no és un article. O sigui, sí que és un article, però no és un article, no és un article del nostre sistema. S'entén? És una dificultat. El vocatiu, que és un vocatiu, és que un vocatiu no és una categoria, és que és una funció. L'hem hagut de definir com sintagma, en general nominal, independent sintàcticament. Un altre dels problemes és que hem de donar definicions que funcionen, però moltes vegades, per a donar una definició omnicomprensiva, és a dir, que tingui en compte totes les possibilitats, serien definicions de 15 línies i aleshores no funcionaria com a definició. Per tant, també s'ha d'entendre que el que es fa és extraure allò que és nuclear al concepte. La variació denominativa per causes cognitives, això és un altre tema interessant, però molt problemàtic per a nosaltres. Poso només dos exemples. Des de la posició teòrica que s'adopta en la gramàtica de la llengua catalana, en aquest cas molt vinculada a la gramàtica generativa, es considera
Vaig a dir-ho amb un exemple, potser queda més clar. Per què és una conjunció i per tal que és una preposició, una locució prepositiva, per a ser exactes. I aleshores jo no sé això, què us sembla, no ho sé, però és així. És així perquè s'ha adoptat un punt de vista molt coherent, molt raonable, però és un punt de vista que prové d'una manera de classificar les categories. Però clar, quan nosaltres hem de fer un quadre dels nexes finals o dels nexes causals, tenim un problema, perquè resulta que elements que tradicionalment es consideren nexes, com per tal que, o pitjor encara, vist que, atès que, segons la gramàtica de la llengua catalana, no són nexes. Per tal que és una locució prepositiva, vist que, etc., és una construcció de participi. Això és un problema. I és una qüestió de per manera d'entendre la categorització. D'acord? L'hem resolt com hem pogut. Però aquesta és molt difícil i aquesta genera problemes d'això, de la correlació. O sigui, no és un problema terminològic, és un problema de la correlació entre el quadre i l'explicació que ve després i com ho introdueixes. Sobretot perquè en text tot això queda molt matisat en la gramàtica de la llengua catalana i en l'essencial també queda molt matisat. Però en quadre els matisos no pot haver-hi el matís, perquè aleshores ja no funcionaria com a quadre, perquè tindria tanta informació que llavors no seria un quadre. A banda dels problemes de poder veure-ho en pantalla, que aquesta serà una altra que ja veurem. Molt bé. I finalment la semivocal. Es va decidir en la gramàtica de la llengua catalana que no es faria la diferència entre semivocal i semiconsonant. I se li diria tot semivocal. Però resulta que les semivocals són consonants. Bé, és així. Si no ho sabíeu, a partir d'avui ja ho sabeu. És així. Es veu que des d'un punt de vista fonològic realment és així. D'acord? I es va prendre una decisió terminològica que té una sèrie de conseqüències. I aleshores la conseqüència és que quan es diu no sé què, no sé què, les consonants, això inclou les semivocals. Aleshores, nosaltres el que hem fet és, de vegades, dir incloent-hi les semivocals. I aleshores els especialistes ens diuen, això és redundant. Jo dic, sí, conceptualment serà redundant. Però per a una persona que, a més, pensa en termes ortogràfics, un altre problema gros de la reformulació, li dius que les semivocals són consonants. No són consonants, o sigui, li poses consonant, i hi ha qui interpreta que les semivocals també hi són perquè ha anat al capítol 1 i se l'ha llegit i aleshores ha entès que les semivocals són consonants. No, no podem esperar això. Aleshores, hem definit, òbviament, semivocal com a consonant, sonant que s'articula no sé què, en la no sé què, en la mateixa zona, això són els exemples que estan separats, que les vocals corresponents amb un grau de tancament més pronunciat i dins de text, quan ens ha semblat que la gent podia pensar que les semivocals eren vocals, hem posat les consonants, tenim trossos de text, incloent-hi les semivocals. O recordeu que les semivocals són consonants. Bé, tot això són problemes, el darrere, que és ni el comente, el salte, que és l'enorme dificultat que hi ha per a definir indefinit. Clar, ja es diu indefinit, doncs no podies esperar una altra cosa. Però resulta que ningú sap que és un indefinit. Jo pensava que sabia que era un indefinit, però ara ja he de confessar que no ho sé. En fi, continuem encara pegant-li voltes a la definició d'indefinit, perquè és molt difícil definir els indefinits. I això té a veure també, sobretot amb les supracategories que comentava la Mercè, que clar, com que les categories que inclou tenen aspectes comuns però tenen suficient divergència com perquè sigui difícil donar una definició general omnicomprensiva, no? Suficientment bona. Bé, ho hem solucionat com hem pogut. Molt bé. Conclusió. El glossari de la gramàtica essencial és o vol ser més que un glossari. No és un glossari, simplement. És a dir, no és un glossari, no és un producte terminològic com els que se solen fer, sinó que és un element, ha sigut un element molt important a l'hora de fer la reformulació de la gramàtica i serà, pensem, un element molt important en l'ús de la gramàtica essencial. És un element de suport a la consulta, fonamental, perquè una de les dificultats del text de la gramàtica
és que vas llegir i si no tens tots els conceptes al cap, de repent ja no pots seguir comprenent el text. Per tant, el fet de tenir sempre el glossari garanteix que si t'apareix un terme que no coneixes, pots consultar-lo i seguir llegint. Per tant, en aquest sentit és fonamental per a rebaixar el nivell, no rebaixar-lo de manera indirecta, sinó de manera, perdó, no de manera directa, sinó de manera indirecta, col·locant un ajut, no? Fent una crossa per a la persona que consulta. Per a nosaltres ha sigut una eina per a la reorganització de l'estructura conceptual i nocional de GIEC i també ha sigut un punt de partida per a la revisió i la sistematització de les definicions en text, perquè com he explicat abans, hem anat del text GIEC al text essencial, del text essencial al glossari i del glossari al text de l'essencial. Per tant, ens ha obligat a definir, redefinir i resituar cadascun dels conceptes. I per a un altre dia, la simplificació de les etiquetes normatives. Això, següent capítol. Gràcies. Moltes gràcies. Si us sembla, ara obrim el torn del debat i demanaria a les tres persones que han fet les comunicacions també que pugin amb nosaltres i doncs a tots els assistents us dono la paraula. Marta. Molt interessants, i especialment a la Maria Josep Cuenca li voldria fer un parell de preguntes, a banda de felicitar-vos molt pel tema del glossari que hem trobat a faltar en la GIEC. No? Una cosa és, si ens podries explicar l'ús de la lletra petita que fareu, que has dit que serà diferent del que fa la GIEC, i l'altra cosa que també et volia preguntar, perquè no sé si ho he entès bé, has comentat que en alguns punts es podrà anar directament a l'ortografia, d'una banda, per ampliar informació o veure el que s'hi diu, i de l'altra m'ha semblat entendre que també es podrà anar a la GIEC. Això vol dir que la GIEC també tindrà un accés digitalitzat? Gràcies. Sí, bé, gràcies. Començo per la segona. L'essencial té enllaços, tindrà. Perquè encara no l'hem posat en plataforma perquè s'ha d'acabar d'aprovar. Una vegada estigui aprovat, començarem a volcar tots els continguts en plataforma, però està tot preparat, o sigui, tenim tot el marcatge fet perquè tinga enllaços a la gramàtica de la llengua catalana i a l'ortografia. Per tant, sobretot, clar, a la gramàtica. És a dir, està sempre enllaçat. A partir de l'essencial es pot anar en qualsevol moment a la gramàtica de la llengua catalana si es vol ampliar encara més la informació. Clar, això és bàsic. Això passa perquè la gramàtica de la llengua catalana estiga digitalitzada, en aquest cas sí, digitalitzada. Aquest és un projecte que s'està començant actualment, és a dir, la gramàtica de la llengua catalana estarà en línia també, no sabem encara quan, tampoc sabem, perquè clar, són processos més complexos i a banda també depenen de vegades de finançament, etc. Veurem si tenim els enllaços directament ja quan es fa públic l'essencial o encara no, o es fan enllaços en un format diguem-ne més simple com PDF de la gramàtica de GIEC. Això encara no ho sabem perquè depèn del ritme, però estarà tot enllaçat. Clar, perquè aquesta és la idea, com he dit al principi, la idea és que l'essencial siga com la interfície, és a dir, que tu pots anar d'un lloc a l'altre, igual com la bàsica, que no, clar, no l'he explicat, ja m'he allargat massa, la bàsica també, o sigui, també en paper et va referint a l'essencial i de l'essencial pots anar a la gran, és a dir, sempre pots anar de l'una a l'altra, de l'altra a l'una, està tot, aquesta és la idea és una idea de xarxa i la idea, almenys la idea que jo tinc, és que un té la gramàtica bàsica damunt de la taula. I aleshores, depèn de
quin tipus de cerca vulgues fer, vas directament a la bàsica o al contrari, vas en línia, és a dir, que tampoc és persones diferents, sinó perfil de cerca, què em convé ara més, mirar-ho en línia o anar a la bàsica que ho tindré tot amb manetes i dibuixets i coses més simplificat, d'acord? Aquesta és la idea, que tot siga complementari, i per tant, mobilitat. Quant a la lletra petita, molts elements de la lletra petita de la gramàtica de GIEC continuen sent lletra petita, però hi ha lletra petita que ha desaparegut i hi ha lletra petita que ha passat a lletra gran i lletra gran que ha passat a lletra petita. No puc dir, el criteri és estricte que hem seguit perquè no ha sigut una cosa super estudiada, però sí que bàsicament per nosaltres la lletra petita és molt elements que són secundaris, però secundaris des d'un punt de vista tan explicatiu, no? O sigui, alguna informació més secundària des del punt de vista explicatiu, com des del punt de vista de l'amplitud, sobretot dialectal. És a dir, les informacions que afecten parlars més concrets, aquestes normalment van en lletra petita. I no sempre passa això en la gran. També, en bàsica, també ho hem canviat. O sigui, també hi ha una lletra petita, però també té una funció diferent, perquè en bàsica, justament, moltes de les informacions dialectals les considerem molt importants, perquè resulta que el que des d'un punt de vista de descripció general pot ser menys important perquè no té tant abast geogràfic, per a l'usuari sí que és important saber si aquella forma que utilitza en el seu parlar es considera formal o no es considera formal. Aleshores, diguem-ne que juguem, és el que he explicat al principi, són objectius diferents, usuaris diferents, i per tant, encara que semblarà igual, ho mirareu i direu, és igual, no és igual. O sigui, hi ha canvis subtils, d'aigua subterrània. No sé si es veuran, però hi són. Mentre s'animen, puc dir alguna cosa? Un parell de coses. Ets a casa teva. Moltes gràcies. Per trencar una mica, m'ha sabut molt greu que desaparegui l'Escarit. Us explicaré per què. Això és amb el barret de terminologia. Jo ha sigut un gran èxit. De la terminologia. Estic encantada. El micro, que no se sent. Deia que m'ha sabut greu això que desaparegui l'Escarit, i us diré per què, és una broma, perquè em sembla, és a dir, com a criteri és tan vàlid com qualsevol altre. Però és un exemple, de fet, el terme, la novetat que presenta és que és un esforç de terminologització, és a dir, el concepte el coneixíem sempre, és a dir, sintagmes nominals sense determinant ho hem explicat mil vegades i els hem fet servir i els hem hagut d'explicar. Però clar, el fet de trobar un adjectiu que aleshores fa que aquell sintagma estigui més fixat o estigui ja més lexicalitzat, fa que allò puguem dir que és un terme, no? Sintagma nominal Escarit, tot i que és un terme d'aquests llargs i sintagmàtics i així. Però sobretot mireu-vos la definició d'Escarit al diccionari. L'alternativa primera, que és la que a mi m'hagués agradat més, però és menys terminològica, per menys elegant, és pelat. És despullat, és el bare noun phrase, despullat. És sense res, no? Pelat. I realment doncs, trobo que trobar l'adjectiu Escarit com un adjectiu que té una aparença culta, que aleshores et suposa que tens un sintagma nominal, que dius sintagma nominal que no du... és a dir, has trobat una via de terminologització elegant. L'altra, la que jo plantejava amb el pelat, segurament seria menys elegant, seria d'un nivell inferior. No volia, bé, com que no diu ningú res, només volia dir un parell de coses. Primera, pel que respecta a la descripció de la variació, sí que és cert que la secció filològica té ara justament en estudi, ara mateix, l'estudi de les etiquetes, diguem, normativo-descriptiu. Allò de si era acceptable, no acceptable, correcte, incorrecte, col·loquial, no col·loquial, és tota la variació aquella. Això sí que és un fenomen objectiu i que, per descomptat, enriquirà molt i, naturalment, com sempre, quan hi ha aquella revisió, no vol dir que és de la gramàtica IEC, que era tota una colla d'etiquetes tan dispersa, fos incorrecta o no, simplement que ara... hem considerat que era convenient també allò fer-ho més clar en la mesura que ho fem més reduït. Això per una banda. I per altra banda,
jo no ho sé, no? No m'agradaria, suposo que no, que fer l'efecte que l'exposició, per altra banda, tan fantàstica, vaja, totes, i ho hem d'agrair, però la de Maria Josep que dones la idea com si la gramàtica bàsica en concret, a banda de l'essencial, fos una revisió de la gramàtica de l'IEC. No, eh? Vull dir que si hi ha aquesta idea que quede clar que no. El que passa és que ella també ho ha insistit prou i caldria que quedés clar que, com és evident, de la mateixa manera que la gramàtica IEC és una gramàtica, no per a especialistes, especialistes o més, però sí per a gent, per a personal, per a professionals, per als quals ten un coneixement força aprofundit del català, la gramàtica essencial és una altra cosa i la gramàtica bàsica, sobretot, és una altra. I en aquest sentit, en aquest procés de simplificació, hi ha no la rectificació de la terminologia que apareix en la gramàtica de l'IEC, sinó la simplificació. I la simplificació vol dir la supressió de matisos. Clar que de vegades també, és cert que en aquesta simplificació hi ha algun detall, algun tema, d'algun terme d'aquells que si voleu, es corregeix naturalment. I segurament si quan feu una altra gramàtica també hi haurà una altra correcció d'aspectes concrets. En definitiva, el que podria preocupar-me, perquè havia vist certes reaccions que des d'aquí semblava notar, com si, home, mira, això es carrega en la gramàtica de l'IEC. Evidentment no hi ha cap càrrega de res, per si voleu que quede clar. L'equip que fem, el que treballen en la gramàtica essencial i en la gramàtica bàsica, no és el mateix equip de la gramàtica de l'IEC, però tots els membres, possiblement hi ha algun cas a banda, tots els membres que han fet, que fan, que estan fent aquestes dues gramàtiques són els que han fet de la gramàtica IEC, que queda clar. És perquè semblava com si diguéssim que aquí nosaltres estem tirant pedres alguna vegada. Això volia dir. Jo crec que ho he deixat molt clar, que el contingut és el mateix i que no es podia canviar fins i tot decisions de caràcter terminològic, que fins i tot quan podria convenir fer aquests canvis per una major claredat, ni tan sols en aquest cas ho hem fet per mantenir la coherència. Crec que des del principi he dit diverses vegades que la qüestió fonamental era la coherència. Evidentment, no, el que no es poden crear, i no n'hi ha, evidentment, són discordances entre les diferents obres, de cap manera. I crec que ho he dit en diferents ocasions i en diferents moments. És una reformulació, vol dir, i a més ho he dit al principi, re-guió-formulació, nova formulació. Per tant, el contingut és exactament el mateix. I les decisions terminològiques, les decisions categorials, fins i tot en casos en els quals personalment pensàvem que hauria estat més fàcil fer canvis, no els hem fet, perquè no és el que s'ha de fer, perquè a més no aconseguiríem millorar. És a dir, la millora que podríem aconseguir facilitant, per exemple, l'explicació d'un fenomen, la perdríem creant una incoherència amb l'obra de referència, que és la gramàtica de la llengua catalana. I la veritat és que m'estrany, no sé, igual no m'explica bé, però m'estranya, si algú ha entès una altra cosa, no ho ha entès de les meues paraules, perquè en cap moment ni he dit ni he suggerit que això s'estigués fent, perquè, entre altres coses, és que no es fa en absolut. O sigui, ni en una coma. Això és bàsic. Per això és una reformulació. Reformulació no vol dir una altra cosa, vol dir la mateixa cosa formulada d'una manera diferent. Algú vol afegir alguna pregunta? Algun comentari? Aquí, amor, aquí davant, sisplau. No funciona. Sí, volia preguntar si en aquesta gramàtica essencial s'ha també intentat mantenir la part descriptiva de la gramàtica, de la GIEC, o si només s'ha centrat en la part prescriptiva. S'ha mantingut tot el contingut, tot. També la descriptiva. Clar. El que hem eliminat són informacions de caràcter més teòric o teòric o descriptiu. Sabeu que la frontera entre una cosa i l'altra és molt subtil.
Aleshores, el que s'ha eliminat era, són aspectes més teòrics, per això hem eliminat directament el capítol 1, el 6 i el 13, que tampoc els hem eliminat, o sigui, s'han convertit en glossari, s'han eliminat d'aquella manera, no, s'han convertit en glossari, però no s'ha de contingut, home, alguna cosa igual sí que de contingut igual, alguna cosa, però molt mínima s'ha eliminat. O sigui, s'ha simplificat pel fet de, per exemple, evitar repeticions, fenòmens que igual es repetien o que s'explicaven amb més, evidentment, amb més riquesa de detalls, clar, això és evident, però, o sigui, és el fenomen, l'explicació del fenomen descriptivament s'ha mantingut. El que s'ha fet és que igual el cas concret o la quantitat d'exemples s'ha reduït, però no hi ha cap fenomen que estiga, o pràcticament cap, tampoc es pot dir en termes absoluts, però evidentment no cap fenomen que siga important que s'hagi eliminat en cap moment. I a banda hi ha una altra particularitat, que és que com que sempre hi ha la remissió a la gramàtica gran, realment no és per res, perquè si alguna cosa haguera desaparegut en el procés de reformulació, com que en cada capítol, en cada apartat, pots anar, t'està reenviant a la gran, allà es troba, les remissions tenen aquesta funció. Si algun aspecte l'hem eliminat, per exemple, que de repent, això que he dit abans, dels tipus de coda comparativa, això ha anat fora, els tipus de coda comparativa, ja entendre que és una coda comparativa ja és bastant, ja diguem-ne que té un nivell d'especialització relativament alt, doncs aquesta ha anat fora. Però és que quan parla de la coda comparativa et diu, mireu GLC apartat 28.3 i està allí. És a dir, no s'ha perdut res de contingut. El que s'ha fet és comprimir la informació i reorganitzar-la. El fet de reorganitzar-la també implica una certa compressió, perquè aspectes que potser estaven repartits en tres apartats o en subapartats de nivell 5, clar, en fer aquella reducció a apartats de nivell 3 s'han ajuntat, i en ajuntar-se s'expliquen conjuntament coses que en la gramàtica de la llengua catalana s'expliquen separadament. És a dir, l'estratègia de la gramàtica de la llengua catalana és una estratègia que podríem denominar com analítica. I nosaltres hem revertit una mica, ningú s'espere, a veure, no vos espereu l'essencial de serà molt simplificat, això no és l'essencial. Això és més aviat la bàsica, d'acord? Però ni tan sols en la bàsica hem perdut descripció. Descripció fonamental. Al contrari, de vegades li hem donat un lloc més preeminent, perquè la bàsica està pensada des de l'ús. Més encara. És a dir, són elements que són complementaris. Per tant, s'ha perdut descripció? No. D'acord, gràcies. Se sent? Sí. Una tonteria i un desig. La tonteria és, m'ha semblat veure en la presentació de Josep Cuenca que en els percentatges, bé, és una tonteria de revisor, que en els percentatges surt un punt en comptes d'una coma per indicar 17,8 o els que siguin. Per què és així? Pregunto. I el desig és que m'ha semblat que en cadascuna de les intervencions, els intervinents, heu exterioritzat en algun moment el desig d'aprofundir alguns punts que no tractàveu. Si es pogués fer un torn, de no sé, un parell de minuts, el que digui la moderadora de cadascuna de les intervinents per explayar-se en aquells aspectes que hàgiu trobat que volíeu aprofundir o senzillament que volíeu explicitar, si més no. El tema dels percentatges prenc nota, no en soc conscient, que ho canviarem, òbviament. Sí, i tant. Si ho demana el president. I tant. Una cosa que no té tant a veure amb la gramàtica com amb qüestions de terminologia estricta. Hi ha una cosa que, un fragment de la introducció que l'hem reproduït tots,
en què es diu que la gramàtica conté lèxic comú, termes i termes més coneguts i termes més especialitzats. Des del punt de vista estricte de la terminologia, tots són termes. És a dir, en el context d'una gramàtica, fins i tot aquelles formes tan conegudes que fa dir els responsables que allò és lèxic comú, de fet és terminologia. En aquell context és terminologia. En qualsevol obra en què la llengua és l'objecte de reflexió, doncs evidentment adquireixen. Per tant, volia comentar això per una de les qüestions que també la Maria Josep ha posat molt èmfasi, que és en aquesta, una de les dels criteris o dels mecanismes que han utilitzat a l'hora de la redacció de la gramàtica essencial, que és aquesta desterminologització, que en aquest cas és molt clar, no es tracta de passar de termes a lèxic comú, es tracta de passar de termes que són unitats lèxiques que tenen un significat precís en aquell context i que volen com a mínim, que tendeixen a buscar aquesta precisió, cap a la paràfrasi, que és igualment explicativa del fenomen, però que ja no és una unitat lèxica. No? I crec que volia fer èmfasi en això perquè a mi em va sobtar quan vaig llegir lèxic comú, és a dir, home, potser sí que ja podem considerar que és lèxic comú, però en la gramàtica ja no ho és. No sé si fora de la gramàtica i fora de l'escola la gent parla molt d'interjeccions o d'oracions comparatives, no? És a dir, que... Sí, sí, mascarit. Normalment els contextos són molt, en el cas de la terminologia lingüística, són força acotats, no? Però volia dir això. I després volia dir una altra cosa, que no era que m'hagués... Això sí que m'havia quedat al pap a comentar-ho, que també reprèn una cosa que ara ha explicat la Maria Josep, no ara, abans, i ha fet el comentari que jo un dia li vaig dir que això no era realment interactiu. Clar, mireu què vol dir interactiu, és que estem molt mediatitzats pel que ens passa a la vida. Quan va començar a parlar-se d'interactiu en gramàtiques o en obres de referència, en aquell moment ens estàvem bombardejant que la televisió digital seria interactiva. Però què vol dir interactiu? Interactiu vol dir que tu en principi ets un agent més i per tant tu estableixes un diàleg amb la màquina. Després hi ha els diàlegs entre màquines, però aquests ens interessen menys. El diàleg amb la màquina. Evidentment era una estafa en el cas de la televisió digital, perquè el que hi ha més és simplement doncs, més brutícia i més propaganda, és a dir, publicitat. És a dir, la interacció realment, que és el que un pot esperar quan està veient un documental i aleshores que tu en línia puguis dir han dit un terme i vull saber aquest terme què és i pugui fer això, doncs de fet, ara veient això, la gramàtica, la GEIC, és més interactiva que la televisió digital, això de ben segur, és a dir, ja ho és més. I lligo això amb el tema del paper d'un glossari. La Maria Josep ha comentat que potser en terminologia no estem acostumats o no és el model de recurs més prioritari un glossari que va com una mena d'annex o de complement o que d'ajuda, de guia, amb una obra de referència. No oblidem que eren els primers glossaris, els primers vocabularis, els primers diccionaris, també tenen aquest origen. I la veritat és que anar a plantejaments digitals, és a dir, anar a plataformes digitals, ens portarà sobretot això. La idea que tenim de vocabulari terminològic estricte, sobre una temàtica, ben acotat, amb un arbre conceptual, i per tant, en paper o en format electrònic, però sempre pensat en aquests límits, jo crec que cap a aquest camí d'interacció, el que serà normal o hauria de ser un dels objectius de treball en terminologia, precisament són aquests glossaris associats, és a dir, que llegint un text de bioquímica tu puguis veure les definicions emergents o el que sigui, perquè estàs treballant amb una altra mena de plataforma. Per tant, la interacció en aquest sentit, com a mínim, no interacció real en el sentit de diàleg, però com a mínim de poder fer emergir informacions, com la publicitat, però desitjables, és a dir, informacions com són les definicions o lligams o vincles cap a d'altres informacions que puguin ser seguint dins d'un mateix recurs, sense necessitat de tenir tots els recursos posats al costat. No? I crec que era un element que m'havia deixat el pap.
Bé, jo volia fer una reflexió sobre la necessitat o no d'usar termes molt específics a l'ensenyament. A veure, jo crec que no ha de fer por utilitzar termes perquè tots els caps de la ciència tenen termes propis que s'aprenen i es relacionen, és clar, amb els conceptes que es van aprenent i són instruments imprescindibles per parlar en aquell nivell, en aquest cas per parlar de la llengua en un nivell que sí, que a més economitzen, no? I són, bueno, són necessaris. Ara, calibrar quins són necessaris i quins no, doncs aquesta és la gran dificultat. Jo penso que per exemple, abans deia així com molt de passada, un intent que van fer a Suïssa de simplificar la denominació dels complements verbals pels nens més d'escola secundària de nivells baixos, i deien la suite, el que ve després del verb, la suite verbal, i aleshores, és clar, més disbarats van fer a partir d'aquesta mena de simplificació, que és no pas dient no objecte directe. De tota manera, jo, posant l'exemple de l'escarit, penso que, ho sento, però penso que no seria necessari. A mi la paraula m'agrada molt, és molt bonica. Però a què suposa? Escarit i no escarit. O sigui, els altres que no són escarits són no escarits. Vull dir, aquests jocs a vegades són importants de tenir en compte. I per què aquest té un nom i els altres que no són així? Però, en canvi, els alumnes poden fer, i és una observació que ja feia Carmen Pleyan en el seu temps, en les seves primeres gramàtiques, que eren d'inspiració estructuralista, no? Gramàtiques escolars, vull dir. Quina diferència hi ha entre dir compra pa, compra un pa, compra... no ho sé, hi ha diferència, compra pa. Quan algú li dius això, sap que... Aquestes observacions són les importants. I aquí és molt fàcil dir hi ha article o no hi ha article. Potser no cal tenir aquest terme. Vull dir, aquestes són les consideracions que s'han de fer, no per la gramàtica. Vull dir, la gramàtica segur que n'utilitzarà més dels que a cada nivell escolar es poden fer servir. I aquí entra l'escola que decideix quins són imprescindibles i quins no. Però jo em sembla que aquest és un que fa reflexionar en aquest sentit, de que no afegeix molta informació a la informació que es pot dir simplement no porta article. No afegeix gaire informació i no té una oposició, un contrast amb els que no, amb els que sí que en porten. Posava aquest exemple per dir que no fa por la terminologia, però s'ha de valorar molt finament des de l'ensenyament quina terminologia és imprescindible i quina no. Jo crec que de tota manera, fins i tot la gramàtica en el seu estat actual tan completa ja orienta una mica cap aquí. De tota manera, esperem amb molt d'interès l'essencial i la bàsica des de l'ensenyament. Sí, jo sí, de cas, sí, també el que tu estàs dient, vull insistir en el que he dit transversalment des del principi. El que es fa, tant en el glossari com en tot, no és esmenar la gramàtica de la llengua catalana, sinó és adequar el contingut de la gramàtica de la llengua catalana a un usuari i a un objectiu diferent vinculat amb el canal de difusió. Per això no toquem el contingut en sentit estricte, el que passa és que, clar, cadascuna de les operacions que realitzes afecta altres coses, no? Però tenim molt clar quina és l'operació, d'acord? Aleshores, quan estic dient això d'escarit, que ho estic dient perquè ha aparegut en totes, i a banda és un dels termes que vam estar valorant i en la comissió de gramàtica es va discutir molt fins a quin punt això, si el trèiem o no el trèiem, vol dir, va ser una cosa d'última hora, no? Al final, però és evident que en el marc de la gramàtica de la llengua catalana, aquell terme en GIEC està molt ben utilitzat i és necessari entre cometes, on res no és estrictament necessari, però vull dir, té una funció en una gramàtica que és, com he dit al principi, molt exhaustiva, molt actualitzada, amb un perfil, busca un perfil de lector amb uns coneixements gramaticals, tot això ja s'ha explicat. Vull dir, en aquell context, aquella és la decisió probablement més adequada. Després hi ha decisions que depenen de com veus
la llengua i la categorització, que era el que deia jo de les locucions conjuntives. Si hagués sigut la meva decisió exclusiva, que en cap cas res del que s'ha explicat és decisió d'una persona, és proposta d'unes persones i decisió col·lectiva, com ja he dit al principi, que igual com he dit de la GIEC són les altres, són gramàtiques institucionals i per tant la individualitat és molt secundària. Hi ha persones al darrere que fem propostes i després això s'ha d'anar aprovant, validant i s'arriba a decisions en les quals no tothom que hi ha participat hi està d'acord. Això és sempre així, d'acord? Però el tema és, en el moment que nosaltres hem de rebaixar el nivell de la gramàtica, alguna cosa haurem de fer amb la terminologia. Per a mi aquest problema era, diguem-ne, un dels claríssims inicials, no? La terminologia que està utilitzada, com molt bé heu explicat, d'una manera tant en la banda d'etiquetes com en la banda terminològica més de conceptes, està utilitzada en la gramàtica de la llengua catalana d'una manera molt coherent, molt ben fet, menys distant de la tradició del que sembla, etc, etc, però és un problema real per a la comprensió una vegada baixem dels nivells de persones amb una formació gramatical relativament alta. I jo crec que en això coincidim. Vull dir, no és només traure paraules, no és només resumir, és facilitar la comprensió. Per tant, per això la reformulació no és canviar coses que considerem que estan malament, és que no estan malament, estan molt bé, és donar eines que faciliten la interpretació del contingut. I en aquestes eines, dos elements fonamentals que avui només he explicat, un, que és el més interessant d'explicar també d'altra banda, que és el glossari, l'altre són els quadres, o sigui, són elements auxiliars, són els elements que hem afegit. Aleshores, en la reformulació de l'essencial, el més important no és el que hem tret, és el que hem afegit. El que hem tret és relativament rellevant, sobretot perquè ho pot recuperar, per sort. El que és important és el que hem afegit. Hem afegit elements que faciliten la consulta per a una persona que no necessàriament té tants coneixements gramaticals, sense arribar a que una persona sense coneixements gramaticals ho pugui entendre perfectament. Això no és així. I probablement tampoc no ho ha de ser. Però una de les idees de la plataforma, això no ho explica perquè no era el que havia d'explicar avui, que era el glossari, és que tu, per exemple, vols saber com funciona la partícula pas i no cal que sàpigues que és una negació expletiva, no cal que sàpigues com es diu. Tu entres a buscar en quadre, li poses pas i si tot va bé, que això encara no ho sabem del tot, apareixerà i t'enviarà al lloc, primer t'enviarà al quadre on apareix la partícula pas exemplificada i després això t'enviarà al lloc on s'explica pas i allò t'enviarà al lloc on més extensament s'explica pas en la gramàtica de la llengua catalana. Això és el que hem fet. No ho hem ni esmenat ni resumit. Ho hem modificat. Ho hem modificat en el sentit de posar unes crosses per a qui no pot córrer. De manera no era això el que explicava, això ho he fet per a enmarcar perquè s'entenguera el glossari. L'objectiu era explicar com havien fet el glossari, quines característiques té el glossari i per a què serveix el glossari. Però clar, si això no s'entén en el marc de què és el que estem fent en el projecte de l'essencial, fa difícil d'ubicar, no? Diu, ai, mira, han fet un glossari, ara penja el glossari com el glossari del circ del Tercat. Pues no. Hi ha un glossari del circ, que està molt bé, un diccionari del circ, no ho he dit de casualitat, existeix, eh? No, existeix i està molt bé. Aina. Jo també he parlat del sintagma nominal de l'escarit, però l'he dit molt de passada i no crec que hagi causat gaire efecte. Amb la meva intervenció jo m'he fixat més en les diferències entre la gramàtica que fins ara havia estat l'oficial i la nova gramàtica oficial, és a dir, la GLC o GIEP, no? I llavors, doncs, a part de l'extensió, m'he centrat en la manera de presentar la norma de totes dues obres i concretament en les etiquetes normatives, no? I el que he fet ha estat relacionar això una mica, per exemple, el fet que en la GIEC no hi aparegui Q
correcte o incorrecte, però en canvi trobem adequat o acceptable, què reflecteix, no? Doncs reflecteix que el que s'està recollint, no, la variació, que és el que hi ha en el fons, en la introducció s'explica molt clarament en la GIEC, no? Però he buscat una mica aquesta relació de les etiquetes normatives també amb la intenció, no? No sé com ho deia la Mercè Lorente, la intenció del principi, que t'ha quedat com molt millor, però quan s'exposen les intencions de les obres, no? La introducció, vaja. Llavors, el que he vist és això, no? Doncs que ja deixem enrere, no, aquesta dicotomia entre correcte i incorrecte, i passem al pla de l'adequació, a posar les coses en context, no, especificar la situació comunicativa, i també, doncs, potser d'alguna manera, no, ja no som tan punitius, ja no diem inadmissible o tal, i passem més a la descripció, que aquesta també és una de les voluntats, jo crec, no? I parlem més d'admetre, de possible, no? Han comptat i debatut, diguem-ne, que Fabra, doncs feia un discurs més modalitzat, no? I de vegades valoratiu, no? I parlava de menys bo, no? Aquí hi ha bo, dolent, no? Aquest manicaisme, no? Cal evitar, malauradament, en absolut, també molt modalitzat, i en canvi la GIEC tendeix més, doncs, a buscar aquesta objectivitat a través d'un discurs, doncs, descriptiu, que potser és més assertiu i neutre en general. I jo diria que bàsicament això ho resumeix força. Molt bé, moltes gràcies. Doncs si no teniu cap inquietud, que diuen fora d'aquí, de darrera hora, si us sembla, passarem a la cloenda i em toca fer-la a mi. I si em doneu un minut, us podeu quedar aquí. Li demanava al Miquel Àngel que pugés, però potser la frase final la pot fer amb el micròfon. Volia fer la cloenda i si em doneu un minut, havia pensat de dir-vos que quan l'any passat els Reis ens van portar la gramàtica, no? I els Reis ens van portar la gramàtica, i ahir pensant-hi em va semblar que el que havíem fet amb les nostres ponents i conferenciants era donar-los la gramàtica com qui dona... Sabeu el tambor de l'ego? Ara que som en època de Nadal, doncs els vam donar la gramàtica quan els vam demanar que col·laboressin a la jornada com qui dona el tambor de l'ego, i cada aquell de peces, aquella cosa rodona, i els el vam donar, però una mica els vam dir, molt bé, però no volem que la figura que surti de les peces de l'ego sigui la que hi ha a la foto. I els vam fer una miqueta de... A veure si aconsegueixo explicar-me. Eh? I els vam dir, aquí, això és la gramàtica, com el tambor de l'ego, però ara teniu la feina de mirar-ho i agafar les peces i que en surti una cosa diferent des de la vostra expertesa. I jo crec que la figura que n'han tret avui per venir-nos a parlar ha estat una passada, no? Si em permeteu el col·loquialisme, perquè doncs, l'Aina ens ha tret la figura parlant de les etiquetes normatives, que precisament doncs, és un dels temes, doncs, com ha dit en Vicent, que ara continuen treballant-hi, perquè és evident que la gramàtica de la llengua general s'ha de saber llegir, perquè tota la llista d'etiquetes doncs, porta a que si no tens un coneixement exhaustiu, doncs no, potser et sents una mica insegur, i ella ha deixat de manifest doncs, aquest punt. La Mercè, la remenada de peces que ha fet de la gramàtica en relació a la terminologia, doncs, ha deixat veure també que darrere, evidentment, hi ha una determinada teoria lingüística i que, tot i que es diu doncs, si terminologia sigui terminologia o no, doncs, és evident que darrere hi ha un ús extensiu de la terminologia. L'Anna, la doctora Camps, com que és la que menys conec, doncs ens ha parlat tan dolçament sobre l'aprenentatge, i a mi m'ha agradat moltíssim la part del coneixement zero, potser, d'un concepte. M'ha fet pensar sobre quan un nen arriba a casa i diu avui m'han dit la síl·laba, no? I el nen et diu la síl·laba és... i fa així. No sé si us ha passat, que la síl·laba no és res. Eh? Aquell cop de veu que de fet és un so, i nosaltres ara resulta que amb la gramàtica de la llengua la síl·laba és C, B, C, més amb aquesta semivocal que ja no sabem a quina banda de la síl·laba. Per tant, aquest procés d'aprenentatge de la síl·laba immens, ja li he dit a la pausa, no me n'he pogut estar, fins a la conferència final de la Maria Josep, que per mi ha estat un bany de coneixement enorme, tot i que jo sóc dins del projecte, perquè els materials de la gramàtica són doncs,
molt grans, és una tasca de gairebé 20 anys que nosaltres hem recollit des de fa només 2 anys i que, amb tot el respecte, doncs hem continuat treballant. I aquesta gramàtica essencial que ara doncs, tenim, ella només ha ensenyat la part de la terminologia, però és evident que el que sortirà doncs és reformulació, i ella ho ha explicat, i a la part de la terminologia doncs, el que tractava avui era doncs, això, som dins del marc de l'escaterm i només ha ensenyat una miqueta el glossari, però espero que quan també arribi a les vostres mans pugueu valorar tota la feina que ella ha explicat. I us dono molt les gràcies, ara el Miquel Àngel clourà la jornada i jo ja no tinc res més a dir. Jo només he de dir, donar les gràcies a tothom per la vostra assistència i per el vostre interès. Moltíssimes gràcies a tothom.